Doncs bon dia a tots, vale? Que esteu aquí ja puntuals, vale? A la jornada que farem de gestió pública de contractes per usuaris no iniciats en el sistema, usuaris que porteu poc de temps i doncs encara no ho teniu molt per la mà. Vale? Jo sóc el Max Magro, vale? Sóc el responsable de gestió pública de contractes. I la meva companya és la Begoña Mirable, que és una tècnica de suport en la gestió pública de contractes. Vale? Segurament, si heu utilitzat una mica el registre i heu tingut algun dubte, alguna consulta, doncs ja heu contactat alguna vegada amb algú de nosaltres dos. Vale? La jornada d'avui anirem bastant ràpid, ja us aviso, vale? Perquè... tenim poc temps i són moltes coses que vull ensenyar-vos. Vale? Sí, em pregunten, no teniu micròfon. Vale? En la jornada no teniu... Això és una jornada, no és un curs, vale? Perquè pugui haver-hi més gent. I llavors no teniu el micròfon no el teniu activat vosaltres, només jo i la Begoña, en aquest cas, per comentar-me les preguntes que feu. Vale? Qualsevol cosa que voleu comentar-nos o pel xat, o si és una pregunta al respecte del que estem explicant de la gestió pública de contractes, a la part que teniu al costadet del chat, que és que posa Q&A, que és per fer preguntes. Vale? Les preguntes, doncs, anirem veient. Vale? Si la pregunta de la Begoña veu que és directament relacionada amb el punt de l'RPC que estem comentant en aquest moment, doncs me la farà o la contestarà directament, o si veu que és interessant perquè la resposta pot ajudar a tothom, doncs la comentarem en directe. Si no és tan relacionada amb el tema aquest, doncs la guardarem pel final, vale? I al final de tot, un cop acabem, doncs farem una miqueta de tant els que han quedat pendents, com sigui qualsevol de vosaltres, doncs, si li acudeix alguna pregunta, doncs deixem una estoneta al final per veure els vostres dubtes sobre el que hem explicat. D'acord? Molt bé. Doncs començarem ja, vale? El que us deia, l'objectiu de la jornada és ensenyar-vos doncs una miqueta l'aplicatiu de la gestió pública de contractes, vale? Doncs com funciona, quins problemes us podeu trobar habitualment a l'informe de les dades i veure quins dubtes teniu, vale? Entenc que, bueno, no sé exactament quin nivell d'inicial teniu cadascú, eh? Igual hi ha algun usuari de vosaltres que just acaba de donar l'altre com a usuari i no l'ha vist mai, i altres que s'han apuntat al curs però que ja no és la primera vegada que accedeixen al registre, sinó que ja porten un temps treballant. Jo intentaré doncs fer-ho, això, explicar més o menys pas, tot el sistema de registre públic de contractes i com s'informen les dades. I, doncs, això, vosaltres, si teniu algun dubte del que explico o si, al respecte del que aneu fent ja vosaltres, si heu començat ja a treballar amb el registre i us heu trobat algun problema, doncs aneu comentant. D'acord? Molt bé. D'acord. Doncs, aquesta és la pantalla a la que accedim. Vale? Un cop entrem dintre del registre i ens identifiquem amb les nostres credencials, accedirem a aquesta pantalla. Aquesta pantalla de la registre pública de contractes. Podem veure informació que ens interessa aquí. Doncs a dalt tenim el nostre usuari, que és el nostre DNI, i el nostre perfil, el nostre rol. Vale? En aquest cas, validador. Vosaltres, els ser usuaris de l'àmbit Generalitat, en principi, hauríeu de ser tots validadors. Vale? És el perfil que se us dona, en principi, als usuaris del vostre àmbit. Vale? Què més tenim aquí del que ens interessi? Tenim aquest document de formulari d'avaluació. Vale? Aquest és un document que després entrarem en detall a veure'l, vale? Perquè és un document que s'ha d'emplenar i adjuntar al fer les liquidacions, en alguns casos de liquidacions, no en tots. Tenim les FAQs, vale? Un document curtet, vale? D'unes 20 diapositives o així, amb els punts que ens semblen des de la Junta
més habituals que donin problemes i les seves solucions i per facilitar doncs, els dubtes que pugueu tenir a l'hora d'informar dades en el registre. Vale? Llavors tenim el manual, que és un document més a detall, però també molt més llarg, on s'expliquen això, tots els camps, totes les pantalles, doncs, pas per pas, com funciona el registre i el botó aquest de desconnexió per sortir del registre. Vale? Tenim també doncs, aquí una sèrie d'opcions, vale? Que anirem entrant durant la formació a veure doncs, què s'ha de fer per cada apartat, vale? Quines opcions ens dona. I tenim aquí tres missatges que m'apareixen, vale? Que us podrien aparèixer també a vosaltres perfectament, que ens comuniquen primer de tot que tenim contractes retornats, vale? Després que tenim contractes pendents de trametre i finalment un avís de que ens recorda que si tenim contractes que estan pendents de liquidació, doncs que ho revisem, vale? Que ho podem fer la consulta en aquest enllaç. Vale? Clar, ara mateix això encara, si sou usuaris molt inicials, us sonarà una mica estrany. Vale? Anem a veure, primer de tot, quins estats, vale? Com podem durar nosaltres els contractes, que és això de contracte retornat, o que és això de que estigui pendent de trametre el contracte, vale? Abans de mirar doncs, pròpiament les pantalles on informem les dades en el registre. D'acord? Els contractes. Vale? El contracte, vale? Ara veurem com s'informen els contractes en el registre. Els contractes, un cop s'informen, vale? Poden tenir quatre estats diferents. Vale? Poden trobar-se els contractes en quatre estats, que ja anirem veient. Primer de tot, el contracte, només l'informem, el seu estat inicial és organitza el contractant. Vale? Això vol dir que el contracte es troba és un mòdul com esborrany, podríem dir-li. Aquestes dades, aquests contractes informats en aquest estat, no són vàlids encara, no són oficials, no surten a la part pública, vale? Del registre públic de contractes, a la part d'accés ciutadà, que no és aquesta que nosaltres estem treballant avui, sinó que és una altra eina que s'accedeix lliurement. Després us ho puc ensenyar, si voleu, perquè la gent que no és usuària pugui consultar les dades. D'acord? Però ja us dic que això no surt, no surten les dades de memòria nostres, no s'envia al Registre Públic de Contractes de Madrid, no s'envia a Sindicatura de Comptes, són vostres aquestes dades encara, d'acord? Per tant, com són vostres, aquests contractes que estan en negociació contractant, els podeu eliminar si voleu, els podeu corregir, podeu entrar a canviar les dades, els podeu completar, afegir més coses, ja veurem des de quin apartat, vale? Hi ha un apartat per fer això, que es diu correcció de dades. Però ja us dic, aquestes dades no són... Sí, ara no estic compartint pantalla. Ara. Després compartiré pantalla una altra vegada, però quan siguin les pantalles que m'interessen. El que us deia, organisme contractant, el contracte és vostre, d'acord? Però, clar, el que us deia, aquestes dades no són oficials. ¿Vale? Per tant, perquè aquestes dades puguin ser oficials i les puguem validar des de la Junta Consultiva, és important que les trameteu. ¿Vale? Un cop trameteu el contracte, ja veurem com, aquest contracte, el seu estat canvia. ¿Vale? Passa d'estar en l'organisme contractant a l'estat Junta Consultiva. ¿Vale? Això vol dir que el tenim nosaltres per revisar-lo i o bé el validem o el retornem. Vale? Un cop, si tot està correcte, validaríem el contracte, vale? Con la qual l'estat del contracte ja passa a ser estat contracte validat. Vale? I un cop està en aquest estat el contracte, doncs les dades ja són, diguem-ne, oficials i vàlides. Vale? Aquestes dades sí, que ja surten a la versió pública del Registre Públic de Contractes, doncs sí que s'envien a la Sindicatura de Comptes, s'envien quan fem la tramesa de les dades al Registre Públic de Madrid, són oficials. Vale? Si aquestes dades no les validem, vale? Si veiem algú raro en aquestes dades o algú de vosaltres es posa en contacte amb nosaltres perquè s'han donat compte que hi ha un error i volen que retornem el contracte, doncs aquest contracte el podem retornar. Vale? En el cas del contracte retornat, efectes pràctics, el contracte torna a estar com si estigués en l'organisme contractant, o sigui, torna a ser vostre. Aquest contracte el podeu eliminar, el podeu corregir o podeu editar les seves dades. D'acord?
per tant, si ens trobem, quan entrem en el registre amb aquest missatge, vale, existeixen contractes retornats, vale, vol dir que des de la Junta, algun contracte que ens heu tramès per validar-lo, doncs hem vist alguna cosa que no ens ha convençut i que l'hem retornat. Vale? A part d'aquest missatge de que estan contractes retornats, l'usuari que ha tramès aquell contracte rebrà un correu de la bústia de la resta de publicitat de contractes indicant quin contracte s'ha retornat i el motiu. Vale? De totes formes, doncs, per poder, si tenim aquest missatge, consultar si tenim contractes retornats, doncs podríem venir per aquí per consulta, vale? Que és un apartat que ens serveix per consultar les dades que tenim al registre, però jo us aconsello més que vingueu per l'apartat correcció de dades. Vale? Aquest apartat, inicialment, o a la seva funció principal, és, com diu el seu nom, per corregir dades. Vale? Després entrarem per veure doncs, com es corregeixen les dades i per què ens pot ser útil aquest apartat. Vale? Però, a més de, doncs, per fer directament la correcció de les dades, ens serveix per, aplicant el filtre estat del contracte, aquí en el cercador que ens apareix un cop entrem en aquest apartat, filtrant per als contractes, aquí tenim els quatre estats que us he comentat, organisme contractant, junta consultiva, contracte validat o contracte retornat. Vale? Si cliquem a contracte retornat i cerquem, vale? Si no posem cap altra dada de filtre, ens sortiran tots els contractes que tenim. Vale? Com jo no he posat organisme per tots els organismes que tinc associats, en el vostre cas només per al vostre organisme. Si no filtrem per any, doncs per qualsevol any. Vale? Quins contractes tenim retornats? Vale? Llavors, un cop aquí, podem entrar dintre del contracte. Vale? També una cosa que aniré repetint, que és bastant important. Vale? Un cop estem fent una cerca de dades per correcció de dades, vale? No entrarem mai a la fitxa, vale? Perquè la fitxa és una fitxa de dades de resum que no ens permet fer res. D'acord? Sempre que vulguem entrar dintre d'un contracte per correcció de dades, per consultar o per corregir les dades d'aquell contracte o per, ja veurem, afegir alguna informació que ens pot fer falta per poder trametre aquell contracte, sempre clicarem a sobre del número de registre. Important. Sempre el número de registre. D'acord? I un cop dintre, vale? Aquesta pantalla la veurem bastant durant el dia d'avui, vale? Perquè m'interessa molt. En el cas, vale? Dels contractes que estan retornats, veurem aquest botó amb dades retornades, que si el cliquem ens indicarà, un cop deixi de pensar, vale? Ens indicarà aquell contracte, vale? El motiu pel qual s'ha retornat, aquí sortiria el motiu pel qual des de la Junta retornem aquest contracte. Aquesta observació, aquest motiu és el mateix que rebreu els usuaris que han donat d'alta aquell contracte i l'han tramès a la Junta en el correu. Vale? Rebran un correu amb la mateixa observació, vale? De per què s'ha retornat aquell contracte i aquí ens diu què és el que s'ha retornat exactament. Vale? Si és la liquidació, com en aquest cas, si és la pròrroga, si és el contracte, quina és la informació que nosaltres hem rebut per validar, però per algun motiu doncs, no ens acaba de convèncer i volem confirmació per part vostra. Vale? Habitualment, el motiu principal per retornar els contractes per part nostra sol ser o una baixa elevada entre l'import adjudicat i el licitat del contracte, o també l'altre més habitual que ens trobem sol ser que ens envia algun contracte menor que supera el llindar establert per la llei. D'acord? Són els dos motius habituals pels quals retornem els contractes. Vale? En el cas dels contractes que retornem, doncs, en el correu que rebreu ja us posa el motiu. Si és un error per part de com informeu vosaltres les dades o de com s'ha fet el contracte, doncs simplement per correcció de dades on esteu, vale? Cercant el contracte, corregiríem les dades que estan malament. Vale? Si no és un error i realment, doncs, per exemple, en el cas de que retornem el contracte perquè hi ha una baixa molt elevada i realment la baixa és aquesta, doncs simplement, ja us ho diu segurament en el missatge que rebreu, simplement contesteu al correu, a la mateixa bústia del registre, doncs, indicant que les dades que figuren en l'RPC d'aquell contracte són les correctes i nosaltres doncs, validarem el contracte i ja està. Vale? I tornem a trametre el contracte i nosaltres el validarem i ja està. D'acord?
Segon avís que ens surt aquí quan entrem. Vale? Existeixen contractes pendents de trametre. Què vol dir això? Això vol dir dos coses. Vale? Això vol dir, primer de tot, que teniu contractes, vale, en aquest apartat d'aquí que tindreu aquí, que es diu tramesa, vale, on, teòricament, vale, us han d'aparèixer aquells contractes que teniu formats, però que falta fer la tramesa. Vale? I, per tant, heu de venir aquí i enviar els contractes que estan aquí en aquest apartat, vale? Perquè no ha de quedar res pendent de trametre. Què pot passar? I això, si heu rebut el missatge que vam enviar a principis, ja potser mitjans de mes, demanant doncs, que totes les dades del 2021 estiguin informades i trameses pel 28 de febrer, vale? I si no, potser torneu a rebre algun altre correu d'aquí uns dies, recordeu-vos que encara queden dades i que s'ha de trametre tot. Vale? És molt important, de cara a aquesta data fi, vale? aquesta data límit del 28 de febrer, que no us quedi cap contracte d'aquest 2021, i més endarrerit tampoc, però sobretot ara ens centrem en el 2021, que no us quedi cap contracte pendent de trametre. Vale? Per tant, punt 1. Entreu aquí a tramesa, busqueu per la vostra entitat i el 2021, vale? Però en principi d'anys anteriors tampoc hauria de tenir, però centrem-nos en el 21 ara, vale? 2021, que quan feu la cerca no us surti cap contracte aquí pendent de trametre, quan entreu a l'opció de tramesa. Vale? Si queda algun, el marqueu. Vale? Mira. A veure que estic aquí a pre i no sé què em sortirà aquí a pre. Vale? En principi, doncs, feu la cerca per la vostra entitat i sortirien quins contractes teniu pendents. Vale? Podríeu marcar-los tots, vale? O els que us interessin, i clicant el botó els tramatiu a la Junta. Vale? Per tant, assegureu-vos que per la vostra entitat no quedi cap contracte que, si entreu en aquest apartat, estigui aquí encara pendent de trametre. Vale? Envieu-los tots a la Junta perquè els validem. Però, què pot passar? Vale? Pot ser que vosaltres tingueu contractes que encara es troben en l'estat organisme contractant, vale? Però que, si aneu a tramesa, no us apareguin. Vale? Per què és això? Això és perquè en aquest apartat només surten aquells contractes que el sistema detecta com a complerts i correctes, vale? Con lo qual només cal fer marcar l'indicador i fer la tramesa. Però pot ser que tingueu contractes que estan gravats, vale? Que si aneu a consulta els veieu i que estan en l'organisme contractant, però que pel sistema no estan complerts. Vale? I per això no surten aquí a tramesa i no els podeu enviar. Vale? Però encara estan en l'organisme contractant, con lo qual hem de mirar, primer, què els hi passen aquests contractes, hem d'arreglar-ho i hem de fer la tramesa d'aquests contractes abans del 28 de febrer. Important, això. Molt ràpid, us ensenyaré, com hem de fer. Correcció de dades. Vale? Podríem fer-ho també per consulta, vale? Anant a consulta i buscant quins contractes tenim en estat organisme contractant, però prefereixo que entreu per correcció de dades. Per què? Per lo mateix que abans, en el cas dels contractes retornats, perquè en aquest cas, d'aquests contractes, teniu per aquí. Vale, perquè en el cas d'aquests contractes que no us apareixen directament a tramesa, vale? Sí, fem la cerca per consultar contractes, els veurem i ja està, però no tindrem més informació. Si fem la cerca per correcció de dades, vale? A l'entrar dintre d'aquells contractes que estan en estat organisme contractant, però que no surten a tramesa, vale? Si entrem dintre, clicant el número de registre, recordeu, no a la fitxa, vale? Fitxa no, número de registre, vale? En el cas que el contracte no es pugui trametre, vale? Ens apareixerà un missatge aquí indicant el motiu pel qual aquest contracte el sistema no ens permet fer la tramesa. Vale? Per quin motiu aquest contracte està incomplert. Vale? Això després, un cop veiem doncs, les dades que s'han d'informar en el registre i com fer-ho, ja veurem quins són aquests motius que fan que un contracte pugui estar com a no complert i no es pugui trametre directament i calgui entrar a correcció i afegir-li alguna cosa. Vale?
Però així, en plan resum, vale, les dades principals que fan que això ens passi és que al contracte o li falten lots, vale, o li falten anualitats, o li falten documents, en els casos que sigui obligatori, que ja veurem quins són, o és un contracte d'obres no menor i no té ofertes. Vale, aquests són els quatre motius principals que fa que tinguem contractes en estat oralista contractant que no ens apareguin a l'apartat de tramesa i que, per tant, no ens puguem trametre directament. Vale? Acordem, falten lots, falten anualitats, falten documents, falten ofertes en el cas de contractes d'obres no menors. Molt bé. Doncs, un cop tenim clar doncs, quins són els estats dels contractes, vale? Oralista contractant, és vostre. Junta consultiva, l'heu tramès i el tenim nosaltres, validat, l'hem revisat i el donem com a correcte i el validem i llavors són dades oficials i vàlides i surten a totes parts. Contracte retornat, doncs per petició vostra o perquè nosaltres al fer la validació hem vist alguna cosa que ens ha sobtat, retornem aquest contracte perquè el reviseu i llavors o el corregiu o el tornem a trametre directament dient-nos que les dades són correctes. D'acord? Max, digues. Beco. Per si hi ha algun usuari més de TEC que han fet la consulta des del TEC quan s'envien a RPC, en quin estat queden els contractes? Vale. Si tenim usuaris que funcionen per web service, vale? TEC o GEC, o alguna integració pròpia que també tenim alguna entitat que està integrada directament amb els seus programes propis. Si tot va bé, vale? Si tot va bé, els contractes, un cop es passen des del GEC o del TEC, l'estat hauria de ser directament junta consultiva. Per la qual cosa, el contracte ja passa tramès. Vale? A la pràctica, doncs normalment passa això, hi ha casos en què no, en què el contracte passa del GEC o del TEC a RPC, però queda en estat d'organització contractant. Vale? El mateix. Segurament, si queda en aquest estat, és perquè alguna de les dades que han passat des del lloc del TEC o no són correctes o no són complertes. Segurament li falten o no han passat bé les anualitats, o no han passat els documents o algun lot no ha passat. Vale? El mateix. En aquell cas de que tingueu contractes que els teniu encara en estat d'organització contractant i si aneu a altra mesa no apareixen, fem la consulta des de correcció de dades, vale? Filtrant per contracte que estigui en estat d'organització contractant i entrarem dintre de cada contracte, clicant en el número de registre, veurem el motiu pel qual aquell contracte no es pot trametre. Vale? I doncs completem el contracte i llavors ja el podrem trametre. Vale? Això després ja entrarem en més detall en com completar els contractes, com afegir el que li falta i com fer la tramesa. Vale? I una altra consulta, si un contracte està validat, si encara poden fer modificacions. No sé si es refereix a modificacions contractuals o correccions de dades. Correcte. Veurem que hi ha dos apartats, vale? Després amb detall. Vale? Tenim l'apartat correcció, vale? I l'apartat modificació. Diu correccions, perdona. Correccions, si està validat, si todavía poden fer correccions. Correcte. Modificacions sí que podíem fer-ho. Després ja entrarem en què són les modificacions i com es fan. Correccions del contracte com a tal, no. Vale? Un cop validat, el que us diga, les dades un cop validades són definitives i oficials. Con lo qual, si el contracte el teniu vosaltres o no l'heu contractant o està retornat, sí que podreu entrar per correcció de dades i fer correccions o esborrar el contracte si voleu. Si està a junta consultiva, us podeu posar contacte amb nosaltres directament i retornaríem al contracte, amb el qual ja podríeu entrar a corregir les dades. Un cop validat, no. Un cop validat, no podeu accedir a aquelles dades perquè són definitives. Per tant, si trobéssiu algun error en un contracte ja validat, vale, caldria que ens féssiu una petició també, vale, però en aquest cas hauria de ser una petició feta per Evalisa, dirigida a la CAP de la junta consultiva. Vale? Això a la web ja tenim com s'ha de fer. Vale? Si de cas també després ja us posaríem el link a l'apartat de la web de la Direcció General de Contractació Pública que fa referència a l'RPC, on teniu doncs, tant els manuals que podeu accedir des de l'RPC com les FAQ, com fer altes d'usuaris o com demanar correccions de dades. Vale? I llavors, un cop rebríem nosaltres aquesta comunicació per Evalisa demanant el retorn del contracte, doncs el mateix, us retornaríem al contracte
i llavors sí podríeu accedir. Vale? Però en el cas que estigui validat, no ho podeu directament, sinó que heu de fer aquesta petició per Evalisa, per poder accedir a corregir les dades d'aquell contracte ja validat. Vale. Doncs anem a veure com informar un contracte, d'acord? Com informar les dades d'un contracte. Això, que m'ha agradat la Begoña, potser tenim usuaris que treballen amb el GEC o amb el TEC o tenen un gestor contractual electrònic propi que està integrat amb l'RPC, vale? Llavors, en aquests casos, aquelles entitats que treballin amb aquestes eines, les dades s'enviaran directament des de la vostra eina a l'RPC, amb la qual no hauríeu de tenir que entrar per aquí, per adjudicació, a les pantalles aquestes per anar aplicant les dades dels contractes, sinó que ja s'enviarien directament des de les vostres eines que tingueu integrades. En tot cas, també pot ser que us trobeu que hi hagi contractes puntuals, vale? O que es fan per fora del GEC o del TEC, o que per la circumstància s'hagi d'informar directament a l'RPC. Vale? Con lo cual, podria ser que puntualment hagueu d'entrar també per aquí a informar un contracte, però en principi els usuaris que treballeu amb GEC o TEC no hauríeu de tenir que entrar aquí, almenys no de forma habitual. Vale? Per informar un contracte, primer de tot, l'apartat adjudicació, vale? Clicaríem adjudicació, vindríem a aquesta pantalla. Vale? Aquesta pantalla tenim quatre dades bàsiques, vale? molt simples, però molt importants. D'acord? Són molt bàsiques, però molt importants. Per què són molt importants? Perquè aquestes dades que acceptem aquí, en aquesta primera pantalla, no es poden corregir. Vale? Encara que el contracte el tinguem nosaltres encara, en l'estat organitzat contractant, no podrem corregir cap d'aquestes dades. Vale? Per tant, si ens equivoquem en alguna d'aquestes dades, caldria eliminar el contracte i tornar-lo a informar una altra vegada. Vale? Con lo qual, són poques, vale? Són quatre dades, són molt faciletes, però fixem-nos bé a acceptar-les perquè un cop acceptades aquestes dades no es poden corregir. Vale? Primer de tot, el grup de contracte, vale? Si és públic o privat, habitualment serà contracte públic. Tipus de contracte, tenim els contractes habituals que ens trobarem, obres, serveis, subministraments i, menys habitualment, administració especial, concessió de servei o concessió d'obra. Vale? Triaríem, en cada cas del contracte que estem informant, quin és el tipus de contracte que informem. Vale? Organisme, el nostre organisme. Vale? Aquí jo tinc un desplegable perquè estic associat aquí a PREA uns quants, a PROA tots. Vale? Vosaltres, en principi, només us apareixerà aquí el vostre organisme, la vostra entitat. Vale? No us hauria d'aparèixer. En el vostre àmbit Generalitat no hi ha gaire usuaris que tinguin associat més d'una entitat, però si és el cas, vale, sortirien els si teniu dos, tres, els dos, tres organismes que tingueu associats. Vale? Si teniu més d'un, això sí, cal anar en compte per triar el correcte, vale? Perquè si no, estareu informant el contracte en un altre organisme dels que teniu associats. Vale? Con lo qual, si teniu més d'un organisme associat, vigileu. Unitat de contractació. Vale? És un camp que sí que s'ha d'informar si la vostra entitat té definides unitats de contractació. Si no, no cal triar res. Vale? Com aquí, seleccionar opció, però no hi ha res que seleccionar. Vale? Habitualment és una dada que poques entitats, pocs organismes tenen definides. Vale? No hi ha gaire entitats que els hagi interessat donar d'alta unitats de contractació. Si és el vostre cas, vale? Que us interessa la vostra entitat, tenir aquesta informació extra, simplement us poseu contacte amb nosaltres i ens dieu, mira, m'agradaria tenir unitats de contractació, dieu quines són i us ho trien aquí. Vale? Quan trieu l'organisme, després triaríeu aquell contracte en concret a quina unitat de contractació ha d'anar assignat. Vale? El camp any de contracte, vale? Any d'execució del contracte, important, quin any s'ha de posar aquí? L'any en què comença l'execució del contracte. Vale? Per defecte tenim l'any vigent, però el camp és editable. Podem entrar i posar un contracte de qualsevol any. Vale? El sistema no ens limita, vale? No ens prohibeix que informem un contracte de cap any. Vale? Si algun de sobte es dona compte de que ens ha quedat un contracte endarrerit d'un any anterior per informar el registre, no hi ha problema. Vale? Podem entrar sense problema i informar-lo. Vale?
Però important és que s'ha d'informar l'any que comença l'execució del contracte. Val? És molt important això, per què? Perquè després, quan veiem les dades a nivell de lot, hi ha un camp que és la data d'inici d'execució del lot i l'any d'aquella data ha de coincidir amb aquest any que informem aquí. Vale? Perquè si no, el sistema no deixa que gravem el lot. Vale? El contracte ens quedarà incomplert i no el podrem trametre. Llavors, com no es podrà corregir, haurem de desbogar i tornar-lo a començar. Per tant, és important. Què passa en aquells contractes de més d'un lot, vale? En el qual un lot, la seva execució comença, per exemple, el 2022 i l'altre comença el 2021. Vale? Aquests contractes ara mateix no es poden informar com a tal, vale? Com a un contracte de dos lots a l'RPC. Vale? El sistema no ho permet. Vale? Tots els lots que informem han de tenir com a any d'inici d'execució aquest any que donem aquí pel contracte. Vale? Sí que està prevista com a millora en cartera que el sistema permeti que algun dels lots sigui d'un any diferent. Vale? Però ara mateix no. Ara mateix tots els lots han de ser d'aquest any. Per tant, si ens trobem en aquest cas d'un contracte que té dos lots, un lot s'executa, comença a executar-se el 2022 i l'altre el 2021, què hem de fer? Doncs separar-ho. Hem de formar-ho com a dos contractes separats. Vale? Un contracte d'un lot pel 2021 i un contracte d'un lot pel 2022. D'acord? Número de lots, que estàvem parlant de lots. Vale? El mínim és 1. Vale? És obligatori, tots els contractes de l'RPC, com a mínim han de tenir un lot. Vale? A partir d'aquí, doncs, els que siguin 2, 3, 4, doncs 2, 3, 4. Però, com a mínim, els contractes, si no té cap lot, l'RPC té un lot. Vale? Perquè ja veurem que la informació, tal com està distribuïda, està distribuïda a nivell de contracte lot, i llavors, a nivell de lot, sobretot està la informació que fa referència a l'adjudicació i execució del contracte. Vale? Quin és l'adjudicatari, l'import adjudicat, el termini, dates d'adjudicació i formalització. Con el qual sempre ha de tenir la part del lot. Con el qual sempre mínim un lot. Vale? Després també veurem, ja això també ho veurem més endavant, RPC només permet un adjudicatari per lot. Vale? Dintre de la pantalla del lot només es pot informar un adjudicatari. Per tant, què hem de fer si ens trobem un contracte que té un lot amb diversos adjudicataris? Com podem informar-ho això? Doncs s'haurà d'informar tants lots com adjudicataris tingui. Per tant, tot i que el nostre contracte sigui un contracte d'un lot amb tres adjudicataris, nosaltres a l'RPC això ho informaríem com un contracte amb tres lots. Llavors, dintre de cada lot informaríem doncs, les dades que tenim adjudicades per cada adjudicatari en concret. Vale? Dades bàsiques. Tenim dubtes al respecte d'això? Vale? Són molt fàcils. Són dades molt simples. No hauria d'haver cap dubte fins aquí. Vale. Llavors, veiem que tenim dos indicadors més aquí, vale? que m'he saltat per ara. Són dos flags que fan referència als menors. Vale? Tenim un que és el contracte menor d'informació reduïda i l'acte que fa referència al contracte menor. Vale. Com sospitareu, si marquem aquests flags, vale, en comptes d'anar, quan acceptem les dades bàsiques, a la pantalla que veurem després per informar un contracte, un negociat, un obert, el que sigui, anirem a una pantalla especial, específica, per informar contractes menors. Vale? Quina diferència hi ha entre un contracte menor, vale, clicar aquest flag, o un contracte menor d'informació reduïda? Vale? Bàsicament és l'import. Vale? Per poder informar un contracte menor des d'aquesta pantalla especial del menor d'informació reduïda, aquest menor ha de ser de inferior a 3.000 euros. Vale? 3.000 o menys. En el vostre cas de la Generalitat. En el cas que el contracte menor superi aquests 3.000 euros, doncs en comptes d'utilitzar aquesta pantalla especial del menor reduït, haurem d'anar per aquesta pantalla també més curta que la dels contractes habituals, però no tan reduïda com a menor reduït. D'acord? Anem a fer un cop d'ull a aquesta pantalla del menor reduït. Vale? Cliquem aquí i acceptem.
Vale, veureu que realment són quatre dades. Vale? Per informar un menú reduït per pantalla, aquí directament un a un. Bàsicament tenim aquí les dades del que hem afegit abans, vale? Doncs l'any, tenim el tipus de contracte, tenim l'organisme, vale? Tenim aquí l'estat del contracte, contractant, perquè encara no està gravat i ni està tramès. Unitat de contractació, que està en blanc perquè no hem definit cap. I què és el que hem d'informar? Doncs bàsicament la descripció d'aquell contracte, el codi expedient, la data d'adjudicació, l'import adjudicat, sense IVA, vale? Els imports a l'IRPF són sempre sense IVA, a no ser que el camp ens digui el contrari. Vale? Si el camp diu sense IVA, és sense IVA, si diu amb IVA, és amb IVA, i si el camp no diu res, l'import és sense IVA sempre. El tipus d'IVA i les dades de l'adjudicatari, d'acord? El NIF nom, el PIME, que és optatiu, no és obligatori posar si és PIME o no, país, província i municipi. I gravaríem el contracte. Vale? I amb això tindríem gravat un contracte menor amb la pantalla reduïda. Con la qual cosa, tots aquells que siguin de 3.000 o menys els podeu informar per aquesta pantalla reduïda. Vale? Després veurem que també tenim una altra forma d'informar contractes menors. Vale? A part d'un a un amb aquestes pantalles, podem fer una càrrega massiva a través d'una plantilla d'Excel. Vale? Això ho veurem després. Vale? Podeu triar com us interessi més. Podeu entrar per aquí per la part d'adjudicació i anar informant els contractes menors individualment, un a un, o podeu venir aquí a carregar contractes menors, emprenar la plantilla que us ensenyarem i carregar-los tots de cop. Vale? Això, un cop doncs, veieu com funcionen els dos sistemes, el que més us agradi. Jo, personalment, si són pocs contractes els que teniu que informar, vale? Si sou 5, 6, 7, 10 contractes menors reduïts, per exemple, d'imports petits, potser és més fàcil i més ràpid entrar directament per aquí i informar-los un a un. Si teniu un volum molt gran de contractes menors, jo què sé, 300, 400, 500 contractes reduïts, potser sí que és més interessant entrar-los per aquí per la plantilla, com veurem després. Vale? Això ja és el que vosaltres penseu que us va millor i us és més fàcil i més ràpid. Vale? De contractes menors, cap dubte tampoc, entenc. Veu, tu, si tens alguna pregunta que pot ser interessant, ja saps, obres micro i me la fa. Sí, en consultat si podies fer un rep, però ja arribarem un repàs de l'apartat de la liquidació de menors. Correcte, això ja liquidarem, sí. Això ja arribarem. Vale? Primer us ensenyaré com informar un contracte, anirem seguint la vida del contracte, d'acord? Informem contracte, en aquest contracte li poden passar coses, modificacions, sessions o prorrogacions, pròrrogues, i al final de la seva vida es liquida. Vale? Ja veurem doncs, com es poden liquidar els contractes, si són menors, si són no menors, segons el tipus de menors, vale? quines opcions tenim per liquidar-los. Vale? Això ja arribarem. Vale. En el cas que aquest contracte menor sigui de més de 3.000 euros, vale? Pues, en comptes de marcar l'indicador de menor reduït, vindríem per aquí. Vale, per aquesta pantalla del contracte menor no reduït. Vale? Si cliquem aquí i acceptem, doncs veurem que és una pantalla, algo més gran, amb una dada més que el menor reduït, però més curta que la que veurem pels contractes que en principi no són menors, vale? pels que són oberts, negociats, restringits, el que sigui. Vale? També vale? Les dades bàsiques que ja estan informades aquí, després doncs, què haurem d'informar? El codi expedient, el tipus de tramitació, si és ordinari o urgent d'emergència, si s'ha anticipat o no, la descripció... Vale, tots aquests camps no entraré ara a veure'ls perquè tots aquests camps ja estan a la pantalla que veurem ara en detall dels contractes. Vale? Con lo qual, ara entrarem en detall en tots aquests camps. Vale? És algun camp més que el menor reduït, però és més senzilla també la pantalla que si haguéssim d'informar la pantalla del normal del contracte. Quines excepcions tenim aquí? Vale? Quines excepcions tenim aquí? Vale? Aquí a la informació, vale? Ens indica quins contractes menors podem fer per aquest apartat. Bàsicament, per aquí podem informar contractes menors que no s'ha sortit del normal.
Vale? Aquesta pantalla no ens permet informar contactes a més d'un lot. Vale? No és habitual, però podríeu trobar-vos. Si teniu contacte menor amb lots, no el podríeu fer per aquí. Hauria de fer doncs, com un contracte no menor, com un contracte normal, doncs, indicant que és un contracte menor. Vale? També tenim l'opció al camp de procediment d'adjudicació. Si el contracte dura més d'un any, el mateix. Vale? En principi, els contractes menors no poden ser plurianuals. Vale? Si us trobéssim un contracte menor que té aquesta circumstància, per aquest apartat del contracte menor no es pot indicar això, vale? Que el contracte és plurianual, ni es poden definir anualitats, amb la qual cosa hauríem d'informar-lo doncs, per la pantalla habitual d'informar contractes. Vale? En el cas que sigui un estudi dictamen, el mateix. Tampoc podem dir que és un estudi dictamen en aquesta pantalla especial del contracte menor, més reduïda, amb la qual cosa hauríem d'informar el contracte, com veurem després, amb la pantalla normal, indicant que és un menor i després indicant que és un estudi. D'acord? Però, bueno, habitualment, el que seria un menor habitual, el 90% dels menors els podríeu informar per aquí perquè no tenen cap d'aquestes situacions. D'acord? I també, com us dic, podeu informar per aquí o podeu informar els menors per la càrrega d'extres que haurem després. D'acord? No menors, vale? Els contractes menors o els menors amb excepcions. Vale? Com s'haurien d'informar? Doncs igual, informem les dades bàsiques en aquesta pantalla de dades bàsiques. Vale? No marquem cap indicador de menors. Vale? I acceptaríem les dades bàsiques sense marcar doncs, que és un menor. I aniríem a la pantalla on informem les dades del contracte. Com veieu, aquesta pantalla és bastant més llarga que les que hem vist que són pròpies dels contractes menors. Vale? Què tenim aquí? Què tenim aquí que ens pot interessar? Vale? Com veiem, les dades inicials que hem acceptat estan aquí. Tenim el tipus de contracte, el grup, tenim l'any, l'organisme, vale? I l'estat del contracte encara ens tornem contactant. Tenim aquí el número de registre. Vale? El número de registre són aquestes tres xifres que identifiquen el contracte, el vostre contracte, dintre d'aquí de l'estat públic de contractes, de l'RPC. Veieu que la xifra del mig encara està en blanc. Vale? El número de registre, bàsicament, són tres xifres, que la primera és el vostre codi organisme. Vale? Aquesta sempre serà igual, sempre serà el codi de la vostra entitat aquí en l'RPC. I la darrera és l'any. L'any que hem posat nosaltres com a inici d'execució és l'any del número de registre. Vale? I la xifra del mig, que es gravarà quan un cop gravem el contracte, els adonarà, és un comptador. Vale? Bàsicament, doncs, el primer contracte d'aquesta entitat del 2022 que gravem serà l'1, el següent serà el 2, el tercer serà el 3 i així. D'acord? És només una xifra, un número per identificar el contracte. No té cap altre valor ni interès. Con lo qual, si el codi expedient, vale? Aquesta sí que és el vostre codi expedient que teniu vosaltres per aquell contracte, és, per exemple, l'1/22, vale? Perquè és el primer expedient vostre de 2022, vale? No fa falta, no és necessari, que aquest 1/2022 tingui el número de registre 1 a l'RPC. Vale? No ha de ser corresponent a això, és indiferent. Tampoc passa res si teniu salts entre números, vale? Si teniu l'1, el 2, el 3 i després teniu el 7. Vale? No passa res perquè hi hagi números en blanc. Vale? Això simplement és perquè heu gravat un contracte, vale? I a posteriori d'haver fet altres contractes l'heu esborrat per algun motiu. Vale? Perquè sempre l'RPC dona com a número de registre l'últim número que està lliure per darrere. Vale? Con lo qual, si vosaltres aneu fent contractes i quan porteu ja 10 gravats, vale? Us adoneu que el que era el número 2 està malament i l'esborreu, vale? El següent que graveu no serà el número 2, sinó que serà doncs, l'11 o el 12 o el que s'hagi quedat lliure l'últim. Per la qual cosa us quedaria... Aquí, hi ha coses... D'acord? Espera, tancarem l'Outlook i ja està. Vale.
El que us deia, és un número per identificar el contracte a l'RPC, ¿vale? No té cap altre valor, no ha de ser correlatiu amb el vostre codi expedient i no passa res perquè quedin números de registre sense donar, ¿vale? És només per identificar el contracte. Quan busqueu contractes, ¿vale? Per consulta, per correcció de dades o per fer una modificació, una pròrroga, ¿vale? Sempre que busqueu un contracte a l'RPC podreu fer la cerca o per codi expedient vostre o per número de registre de l'RPC, ¿vale? Com vulgueu, com us vagi millor. ¿Vale? El que més us interessi podeu utilitzar un o altre, és indiferent. Només heu de tenir en compte una cosa, i és que el número de registre sempre serà únic, ¿vale? I sempre serà aquell. En canvi, codi expedient, tot i que el sistema no permetrà que graveu dos contractes pel mateix any amb el mateix codi expedient, ¿vale? Sí que podeu tenir problemes al fer cerques per codi expedient si, per exemple, al gravar deixeu un espai en blanc, ¿vale? O quan feu la cerca, deixeu un espai en blanc, ¿vale? Perquè el sistema busca el mateix codi expedient exacte. ¿Vale? Si hi ha alguna diferència, com un espai en blanc a davant o a darrere, doncs no el trobarà. Si, per exemple, el codi expedient que poseu no és exactament el mateix que heu gravat, si, per exemple, vosaltres heu gravat 1/2022 i després, al fer la consulta, consulteu 1/22, no el trobarà, ¿vale? O 1-2022, ¿vale? No el trobarà perquè sempre busca que sigui exactament el mateix codi expedient. ¿Vale? Con lo cual, si feu les consultes de l'RPC per codi expedient, perquè és el que teniu més a mà i el coneixeu perfecte, però si no trobeu algun contracte que vosaltres penseu que està gravat cercant per codi expedient, podria ser que no el trobi per això, perquè no esteu fent la cerca amb el mateix codi exacte. Con lo cual, si recordeu el número de registre, doncs intenteu fer la cerca per número de registre. Si no, feu una consulta més general. ¿Vale? Busqueu tots els que teniu per aquest any i aneu mirant el llistat un a un a veure si el trobeu o no. ¿Vale? Perquè podria ser que simplement al fer la consulta no estiguéssiu posant el codi exactament igual o que hagi quedat un espai en blanc davant o darrere i no s'esteu donant compte. ¿Vale? Classe, el camp classe, doncs és la tramitació de l'expedient. ¿Vale? Quina tramitació? Bàsicament, ordinària, urgent, emergència. ¿Vale? Aquí no hi ha misteri. O sigui, això ja us ho dirà l'expedient, quina tramitació teniu que posar. No hi hauria d'haver cap problema aquí. Després anticipada és obligatori i s'ha de posar sí o no. ¿Vale? Si hi ha hagut o no, després anticipada en aquell contracte. Aquí us podeu trobar que quan graveu un contracte que està adjudicat, per exemple, a 2021 i l'execució és 2022, ¿vale? Si marqueu com a anticipat no, al gravar us sortirà un avís en groc dient que reviseu aquest camp. ¿Vale? És només un avís. No vol dir que s'hagi de canviar i posar que és anticipat perquè pot ser-ho o pot no ser-ho. ¿Vale? Només us està avisant de que en aquest cas reviseu que realment el contracte no és anticipat. ¿Vale? Però no hi ha cap problema en posar que no és anticipat. ¿Vale? Podeu gravar el contracte, el podeu trametre sense problema. ¿Vale? Només és un recordatori, un avís que us dona el sistema. ¿Vale? Número de lots, el que li haguem dit donat nosaltres al principi del contracte, doncs 1, 2, 3, 4, el que siguin. ¿Vale? Això, doncs, els que s'hagin introduït, això ho emplena la màquina automàticament. La descripció, doncs la descripció del contracte, la que sigui, la que tinguem nosaltres en el nostre expedient. Aquí la descripció només han de tenir en compte una cosa, i és que no s'han de posar dades personals. ¿Vale? No s'han de posar noms de persones, no s'han de posar inicials, ¿vale? No s'ha de posar cap dada personal. ¿Vale? Perquè això, a la descripció del contracte, sí que surt a l'apartat de públic de l'RPC. ¿Vale? Con lo cual, sí que ho poden consultar des de fora, con lo cual no es poden posar cap dada personal. ¿Vale? Lligat amb això, i perquè també és una consulta habitual que ens fan, ¿vale? No hi ha cap problema al posar els NIFs dels adjudicataris, ¿vale? Tant si són empreses com si són persones físiques, perquè a la part pública de l'RPC no es dona aquesta informació. ¿Vale? Sí que el cercador permet cercar per NIF, contractes per un NIF concret. Si la persona que vol fer la consulta doncs, coneix un NIF d'una empresa o d'una persona i vol veure doncs, quins contractes té, sí que pot fer consultes per aquesta dada, però quan ens retornen dades dels contractes, només es dona el nom de l'adjudicatari. ¿Vale? En cap cas apareix el NIF, sigui empresa o sigui persona. Con la qual cosa, no cal anonimitzar els NIF per informar-los en les dades de l'adjudicatari ni de les ofertes. ¿Vale?
I també lligat amb això, una altra consulta que ens fan molt habitualment és, ja veurem que hi ha determinats casos que cal adjuntar documents en el contracte, vale? cal adjuntar el document de contracte i els plecs. Tampoc en aquest cas cal fer cap tipus d'anonimització de NIFs que surtin i dades personals que surtin perquè la pressió pública de l'RPC, vale? Només dona dades. Vale? En cap cas es poden consultar documents. Vale? Bueno, aquests documents només els podeu consultar vosaltres, com a usuaris de l'RPC, nosaltres des de la Junta, la Direcció General de Contractació Pública, la Sindicatura de Comptes, entitats internes de control. Vale? Però en cap cas, des de fora, es pot tenir accés a aquests documents. Amb la qual cosa, no hi ha problema de que els pengeu sense anonimitzar. D'acord? Max, aprofito per... Digues. Perquè han consultat si els camps es poden emplenar, si hi ha alguna manera de saber si els camps es poden emplenar són obligatoris o no. Correcte. I després dels altres que s'emplenen automàticament, tipus els lots introduïts, que ja sí. Surt, si hi ha alguna manera de saber. Bueno, els que s'emprenen automàticament és molt fàcil perquè tu no pots clicar a sobre. ¿Vale? O sigui, directament en aquest, els introduïts, tu a sobre no pots clicar res. O sigui, no et deixa el sistema. Perquè és un camp calculat. Amb la qual cosa, aquest no té misteri. Els camps que són obligatoris. A veure, quasi tots són obligatoris, ¿vale? Però molts són d'un camp de sí o no. ¿Vale? Amb la qual cosa, només cal posar sí o no. En tot cas, sempre pots posar no. ¿Vale? Formes de saber quins són obligatoris d'informar per poder continuar i quins no. Pots mirar el manual, vale? O una forma més fàcil és simplement tu vens aquí a baix i cliques gravar contracte. Vale? Clicar gravar contracte, et surt un avís amb tots els errors que tens aquí, perquè són camps que haurien d'estar emplenats i no estan emplenats. Amb la qual cosa, tots aquests camps que surten aquí amb una fletxa vermella són camps que són obligatoris d'informar. Vale? Si us fixeu, vale? I així també aprofito i ja us comento una altra cosa. Tots aquests camps que tenim aquí, modalitat de definició de preus, descripció, procediment, licitació, valor estimat, etc. Tots aquests camps que tenim aquí són tots camps, vale? Que surten a la pantalla, vale? Dintre de l'apartat dades del contracte, vale? I dades de publicació. Fins aquí, fins a dades del lot. Vale? Això vol dir que tots els camps que de sota de l'apartat de dades de lot són optatius, no són obligatoris? No vol dir això. Vale? També hi ha camps obligatoris a l'altre apartat. Això vol dir que el sistema, quan gravem el contracte, primer de tot revisa, vale, les dades a nivell de contracte. Vale? I quan totes les dades a nivell de contracte són correctes, llavors passa a revisar les dades que estan informades en l'apartat de les dades del lot. Vale? Hi ha com dos blocs d'informació. Què implica això? Això implica que si nosaltres informem correctament totes les dades a nivell de contracte, vale? S'informa així ràpid, després entrarem a mirar quins camps hi ha i quins no n'hi ha. Eh? Però ara informo ràpid. Passarem a mirar-ho això més a detall, vale? Vale, sí, gravem. M'he deixat dos. He posat el valor estimat i no he posat el licitat. Vale, si gravem les dades del contracte, veiem que en comptes de desaparèixer les fletxes blaves, les creus vermelles, apareixen de noves. Vale? Tots aquests, vale, són aquells camps que a nivell de lot, a nivell de les dades del lot, vale, el següent bloc que tenim d'informació, són obligatòries d'informar. Vale? Llavors, un cop totes les que havien obligatòries a nivell de contracte estan informades correctament, és quan el sistema passa a revisar l'altre bloc i em diu quins són els camps que falten aquí. Vale? Però si ens fixem, ara sí que tenim un número de registre. Vale? Abans estava en blanc, ara tenim un 1. Què vol dir això? Això vol dir que aquest contracte ja s'ha gravat.
¿vale? Incomplert, perquè no té lot, ¿vale? Tot això està en blanc, amb el qual no es gravaria, només tindríem la part del contracte, està incomplert, no té lot, i el no tenir lot és un dels casos en els quals un contracte no es podria trametre, ¿vale? Recordeu, un contracte gravat no es pot trametre, ¿vale? No es considera complet per part del sistema si li falten lots, o anualitats, o documents quan sigui obligatori, o ofertes quan sigui obligatori, que ja veurem després el detall quan són, ¿vale? Però el tindríem gravat, ¿vale? Con lo qual podríem cercar aquest contracte per correcció de dades, ¿vale? Entra dintre, i en aquestes dades del contracte afegir-li després les dades del lot, ¿vale? Con lo qual aquesta part sí que ens quedaria gravada, ¿vale? I ara sabríem doncs, quines dades obligatòries a nivell de lot ens falta per informar. ¿Vale? Vale. Què més tenim aquí que ens interessi? ¿Vale? Tenim aquí aquests dos indicadors, ¿vale? De plurianual o plurianual sobrevingut, ¿vale? Per indicar si un contracte és pluri, ¿vale? O no és pluri, no està pensat com a plurianual, no es va tramitar inicialment com a plurianual, però al retrasar-se la seva execució fa que la data d'inici i la data de fi estiguin en anys diferents, con lo qual per RPC això és pluri, ¿vale? Tant si és pluri de veritat, ¿vale? Que s'inicia i es tramita ja com a pluri, com si inicialment no ho era, però al final doncs, comença a acabar en anys diferents i per tant per RPC és pluri, doncs s'ha de marcar aquí, ¿vale? Plurianual, si realment des del principi era plurianual, sobrevingut si inicialment no eren pluris, però després al final s'ha convertit, diguem, per RPC en plurianual. ¿Vale? És un o altre, ¿vale? No es poden informar les dues, perquè o és una cosa o és l'altra. ¿Vale? El sistema no deixa informar, marcar els dos. Efectes pràctics demanen el mateix. ¿Vale? Simplement, si tenim això marcat, després el sistema, doncs, quan gravem el lot, ens demanarà que l'execució comenci a haver anys diferents i que aquell contracte, per estar complert i que es pugui trametre, haurà de tenir anualitats. ¿Vale? Però això després ja ho veurem. Procediments d'adjudicació. ¿Vale? Doncs els procediments que podem tenir. ¿Vale? Tots els procediments que podem tenir. Això, en principi, també ho hauríem de tenir en el nostre expedient. Ens hauria de dir doncs, si és un obert, si és un negociat, si és un passat d'acord marc, el que sigui. I només hem d'informar el que ens digui. Al respecte d'especialitats, coses diferents segons el procediment d'adjudicació que m'interessen. ¿Vale? En el cas que sigui un obert, ¿vale? En el cas que sigui un obert, tenim aquest camp d'aquí, tramitació simplificada, que és obligatori, ¿vale? Pels contractes oberts, i tenim que indicar doncs, si és un obert simplificat abreujat, o amb mesures eficients, o en el cas que sigui un obert normal, sense cap tramitació específica, seria la darrera opció que hem de triar, sense tramitació eficient. ¿Vale? Però el camp tramitació simplificada és un camp obligatori, ¿vale? Sempre s'ha d'informar en el cas dels contractes oberts. ¿Vale? És obligatori d'informar. ¿Vale? Què més m'interessa aquí? El menor. ¿Vale? Com veieu, també podem informar un menor per aquí, tenim l'opció. ¿Vale? En principi no ho farem perquè tenim apartats, pantalles específiques més curtes, amb la qual cosa no hauríem de venir per aquí, però si trobem un menor amb situacions específiques que s'han d'indicar que no podem fer-ho per la pantalla del menor, sí que vindríem per aquí. Pues això, si és un menor amb més d'un lot, si és un menor pluri, si és un estudi, ¿vale? Això ho hauríem de llavors informar per aquí al contracte menor, per poder indicar aquestes coses. El basat en acord marc. El tinc. ¿Vale? Basat en acord marc. Com funciona el basat en acord marc? Primer de tot, els usuaris, ¿vale? Vosaltres, no heu d'informar els acords marc. ¿Vale? Els acords marc no els informeu vosaltres, sinó que en principi ja els tenim nosaltres en una taula aquí a base de dades. ¿Vale? Con lo qual, vosaltres el que teniu que informar són els basats en l'acord marc, els vostres basats en aquest acord marc. Tant, com ho ha de fer? Indicam que el procediment d'adjudicació és basat d'acord marc. Tenim aquí sota el camp sistema de responsabilitat de la contractació, ¿vale? Que en aquest cas s'ha d'indicar que és un acord marc i a l'indicar que és un acord marc ens apareixerà aquest camp a sota, acord marc, que és un cercador. ¿Vale? Abans era un desplegable, ¿vale? Però al final ja
el volum de CourseMark que tenim donats d'alta vigents és prou gran com perquè aquest desplegable fos bastant inassumible. ¿Vale? Llavors, ara mateix és un cercador aquest camp. Aquí podem posar el codi de la CourseMark, ¿vale? O podem posar alguna paraula clau de la CourseMark, ¿vale? Doncs si són vigilància, neteja, paper, medicaments, ¿vale? Qualsevol paraula que figuri a la descripció de la CourseMark i ens hauria de trobar, doncs, si busquem per codi el que té aquest codi, si busquem per alguna paraula, els de CourseMark que tenim donats d'alta, amb alguna de les paraules que estem cercant. ¿Vale? Un cop el trobem, cliquem aquí sobre del nostre CourseMark i ja el tenim. D'acord? Què passa si no trobem el nostre CourseMark? Vale, cerquem per codi, no el trobem. Cerquem per paraules i tampoc surt cap. Què podem fer? Això vol dir que la CourseMark no el tenim donat d'alta o no està vigent. Vale? Ja ens consta com a caducat. Què heu de fer? Doncs avisar-nos. Vale? Ens aviseu i donaríem d'alta la CourseMark o ampliaríem la vigència si és que està, ens consta com a caducat. Vale? En el cas de que ja tingueu el contracte informat sencer i només us falti informar la CourseMark, vale? Com és una obligatòria, no us deixarà gravar sense aquesta dada. Llavors, per no perdre-ho tot, vale? El millor que podeu fer, vale? Posar qualsevol altre CourseMark, vale? I gravar, i després, un cop el tingueu donat d'alta la CourseMark per correcció de dades, entrar i el corregirem, vale? O en comptes de posar qualsevol altre, si cerqueu altres, vale? Us sortirà aquest CourseMark, vale? Doncs triaríem aquest CourseMark i el mateix. Vale? Aquí, de fet, ja us indica que en aquest cas el que heu de fer és trucar a la Junta, vale? Aquest és el meu telèfon directe, trucar a la Junta i com donem d'alta nosaltres la CourseMark, el mateix, si el teniu gravat amb aquest set altres, doncs entraríem per correcció de dades i canviaríeu aquest pel bo que ara sí que us sortiria a vosaltres. D'acord? En el cas de contractes que vinguin del Gecotex, podria passar que algun basat en la CourseMark donés error en l'enviament RPC per la CourseMark, vale? Podria ser per el mateix, vale? Perquè aquest CourseMark, RPC, o no el tenim encara o està caducat, vale? Llavors, el mateix, ens aviseu. I un cop consti com a donat d'alta vigent la CourseMark, el contracte hauria de passar sense problemes des del TECO del GEC. Vale? Seguint amb aquest camp ja de sistema de registració de la contractació, vale, que veieu que tenim dues opcions, a CourseMark i sistema dinàmic, vale? L'altre motiu, l'altra opció que podem triar, sistema dinàmic, la posarem quan el procediment d'adjudicació sigui específic de sistema dinàmic. Vale? En aquest cas, quan el procediment sigui un específic de sistema dinàmic, caldrà informar el sistema de registració com a sistema dinàmic de contractació. ¿Vale? Són els dos únics casos, ¿vale?, en què cal informar aquest camp. ¿Vale? Aquest camp de sistema de registració només té dues opcions. A CourseMark, quan el procediment sigui basat en a CourseMark, o sistema dinàmic, quan el procediment sigui específic al sistema dinàmic. En tota la resta de procediments d'adjudicació que tenim per triar, sempre aquest camp ha d'estar en blanc. Vale? Aquest camp només s'informa amb CourseMark, quan sigui un basat, o amb sistema dinàmic, quan sigui un específic de sistema dinàmic. Si no? Vale, ara sí que em sentiu, llavors? Sí, ara sí, molt bé. Vale, perfecte. Fa uns minuts, fa uns tres minuts. Sí. Has de reprendre si ens indiquen pel xat el punt en què està tallat. Sí, si dius, Bego, des de quan? Des dels CourseMark, no? Bé, sí, des dels CourseMark, que de fet et volia fer una pregunta que... Digues. Que era el tema d'informar els basats de CourseMark a través de la càrrega dels menors. Vale, això ara mateix et dic, no... Digues. En el cas dels basats en CourseMark, no hi ha prevista ara mateix cap possibilitat de fer una càrrega massiva. ¿Vale? Sí que ho tenim en cartera, de fer algun apartat semblant al que tenim de càrrega de contractes menors, però
per vessats, però ara mateix no ho tenim disponible. Llavors, en el cas de que tinguem molts vessats de Cormarc amb una mateixa adjudicatari, vale? Diverses factures d'imposts petits amb un mateix adjudicatari, el que podem fer, en comptes d'informar-los un a un doncs cada factura, és agrupar-ho, d'acord? És, doncs, juntar doncs, tota la contractació basada en aquell acord marc que es fa amb un adjudicatari concret doncs, per semestre o per any i informar-ho com un sol vessat de forma agregada. ¿Vale? Però ara mateix no tenim cap càrrega massiva de vessats, ara per ara. Sí que està en cartera, però ara mateix no. I hi havia una altra consulta en relació als acords marcs, que és preguntar a una persona que estan adherits a una compra centralitzada amb el CSUC, que com han d'informar-ho? Depèn. Això, l'important és no duplicar la informació, ¿vale? Con lo cual, que parlin amb el CSUC si ells estan informant directament aquesta compra centralitzada, tota, llavors no cal que facin res. Si no és el cas, doncs haurien d'informar la part que compren ells, la seva part que ells tenen de despesa, haurien d'informar-ho en el registre, com a basat en aquest acord marc. Això depèn de lo que estigui fent el CSUC. Vale. Després dels acords marc, vale, l'altre camp que us deia, en el qual cal informar el camp sistema de resolució de la contractació, vale, és en el cas dels sistemes dinàmics. Vale? En el cas dels sistemes dinàmics, s'haurà d'informar al camp sistema de resolució de la contractació en el cas que el procediment d'adjudicació sigui específic del sistema dinàmic, també. Vale? Per tant, aquest camp de sistema de racionalització de la contractació haurà d'estar emplenat només, vale, quan el procediment sigui basat en acord marc, caldrà posar acord marc, i quan el procediment sigui específic del sistema dinàmic, caldrà posar sistema dinàmic. A la resta de procediments d'adjudicació, vale, el camp sistema de racionalització haurà d'estar en blanc, vale? Sempre en blanc, excepte si és basat en acord marc, que ha de ser acord marc, o sistema dinàmic en el cas dels específics del sistema dinàmic. Vale? Aquí havíem parlat després d'això de les altres adjudicacions directes no menors, vale? Que són aquells contractes, vale, que es tramiten com a contractes menors, però superen els llindars establerts a la llei per aquests contractes menors. Vale? I, per tant, no es consideren contractes menors, sinó altre tipus d'adjudicacions directes. En aquest cas, triem aquest procediment, tenim un camp, ens apareixerà aquest camp al costat de motiu de l'adjudicació directa no menor, on podrem triar doncs, quin tipus d'adjudicació directa, vale, assimilada a contractes menors, és el cas del nostre contracte. Vale? Que tenim doncs, els quatre que estableix la llei, vale? Les bases de dades i subscripcions a publicacions, les persones físiques membres de l'òrgan col·legiat, contractes de formació i contractes relatius a prestació d'assistència sanitària en emergències. Vale? Triaríem, en cada cas, el que sigui el nostre contracte. Vale? No té més misteri que això. D'aquí també us deia que aquest camp sí que pot quedar en blanc, vale? En el cas de que la tramitació sigui d'emergència. Vale? Quan el contracte és d'emergència, doncs no hi ha procediment d'adjudicació. Vale? Aquest queda en blanc. Vale? Us deia, d'aquí la resta de camps doncs, no tenen més misteri. Vale? Els imports, vale? són els imports que tenim, criteris de valoració, que pot ser únic o varis, doncs, si és només el preu seria únic, si hi ha altres criteris, doncs varis. D'aquí m'interessa a aquest camp d'aquí, d'imports a determinar, vale? Aquest xec, que es pot marcar i desmarcar per determinar si és aquest tipus de contracte. Aquest indicador el que ens permet és informar imports a zero, vale? Informar un contracte amb import zero. Per defecte, el sistema no permet que els contractes siguin import zero, vale? Obliga a posar un import, excepte si marquem aquest indicador. Vale? Quan ens interessaria posar un contracte amb imports a zero? Vale? Doncs en aquells contractes sense despesa. Vale? En aquells contractes que per vosaltres no tenen cap despesa, vale? S'haurien d'informar sense import, vale? Perquè els imports per RPC, pel que fa a RPC, són sempre de despesa, no d'ingrés. Vale?
En aquests casos, a més, si no només no hi ha despesa, sinó que teniu un ingrés, que és bastant habitual, per part vostra, teniu, per informar-ho, una part d'aquí sota, a nivell de lot, altres dades econòmiques, vale, on indicaríem tota la informació a nivell del cànon. Vale? Doncs, quin és el cànon, cada quan es paga, si està o no subvencionat, vale, com es determina el preu del cànon, si està cofinanciat, etc. Vale? Aquí indicaríem tota la part del cànon, però els imports haurien de ser zero perquè no hi ha despesa i per fer-ho doncs, haurien de marcar aquest xec d'aquí d'imports a determinar. Vale? La resta de camps que tenim aquí, bueno, subhasta electrònica, si és el cas del contracte que es fa per subhasta electrònica, si pertany a aquest annex de la llei que permet doncs, ampliar el llindar dels harmonitzats, doncs, ho indicaríem aquí. Responsable de contracte, doncs, si hi ha o no hi ha, en principi és obligatori que n'hi hagi, hauria de ser sí. Vale? Tots aquests camps, vale? Preu unitari, doncs, si hi ha establerts preus unitaris en aquell contracte, sí o no, vale? Són camps obligatoris, les clàusules, però són tots de sí o no, amb la qual només cal indicar si es dona el cas o no es dona el cas. D'acord? L'única clàusula que sí que cal indicar algú més és en les clàusules socials, vale? En les quals si marquem que sí que hi ha clàusules socials, cal indicar com a mínim una clàusula social. Vale? Una o les que siguin, però com a mínim una. Vale? Com fer-ho? Doncs és marcar la clàusula i clicar el botó afegir. Vale? I anem afegint les diferents clàusules socials. I a l'inrevés, vale? Si hi ha alguna que ens hem equivocat i hem de treure, doncs la marquem i la traiem cap a fora. D'acord? Dades de publicació, vale? Doncs les que tinguem establertes en el nostre expedient. Vale? Al respecte de les dades de publicació, el que sí que ens interessa que quedi clar és que aquest camp, aquest apartat, fa referència a dades de publicació de l'anunci de licitació del contracte, d'acord? No de l'adjudicació. Per què? Per què és important això? Perquè aquesta data d'aquí, d'acord? El sistema després la chequea amb la data d'adjudicació que informem després a nivell de lot. ¿Vale? I el sistema no permet gravar el lot si la data d'adjudicació del lot que informem aquí és anterior a la data de publicació. ¿Vale? Per tant, si posem aquí data de publicació de l'adjudicació en comptes de la licitació, no podrem gravar el lot. ¿Vale? Llavors aquest quedarà incomplert i no el podrem trametre. ¿Vale? Con lo qual, recordem, dades de publicació dels diferents anuncis, sempre dades de publicació de l'anunci de licitació, ¿vale? No d'adjudicació. Vale. Abans de passar a les dades a nivell de lot, algun dubte tenim a nivell de contracte, de les dades a nivell de contracte? Algun dubte, alguna pregunta? Bueno, comentaven si pots recordar els quatre punts pels quals no es pot trametre un contracte. Puc, que els he deixat al xat, però sí, bueno, sí. Ho recordarem després perquè ara veurem quins són i com s'informen, vale? Però una altra vegada, sí, els quatre punts, motius habituals, vale? Després puntualment pot haver-hi algun altre més, vale? Ja veurem què passaria llavors. Però els més habituals, el 90% són que faltin lots per informar, que faltin anualitats, que faltin documents quan siguin obligatoris, ja veurem quan, o que faltin ofertes en el cas de que el contracte requereixi tenir ofertes. També veurem ara quins són els casos. ¿Vale? Però, fins ara, a nivell de contracte no aplica cap d'aquests casos. Tot això està a nivell de tota la informació que pot fer que no quedi complet el contracte. Molt bé, doncs seguim. Mirem les dades a nivell de lot. Així, en plan ràpid. A nivell de lot, què tenim? Vale, pues, els terminis. Vale? Ara veurem com informar-los perquè no sempre el millor és informar el termini. Ja veurem, dependrà de quina informació tinguem. Import adjudicat, vale? Sense IVA. Aquí, com s'ha d'informar? Pues, s'ha d'informar l'import adjudicat sense IVA i el tipus d'IVA. Vale? És l'habitual. El camp d'import adjudicat amb IVA, en principi, no es pot informar. ¿Vale? És un camp que el tenim bloquejat, no el podem informar. Quan el podrem informar? Doncs en aquells casos en què el contracte tingui més d'un tipus d'IVA, ¿vale? Doncs en comptes de posar el tipus d'IVA,
el que farem és marcar el xec IVA múltiple i llavors sí podem informar l'import adjudicat amb IVA. D'acord? Però, en principi, s'informa import adjudicat amb sense IVA i el tipus d'IVA. Vale? I aquests dos, si és un contracte amb un IVA fixa, doncs no s'han d'informar. Dates d'adjudicació, doncs la que sigui, només recordar que és important que aquesta data ha de ser posterior a la de l'anunci de licitació. Vale? Con la qual cosa, tinguem clar que no hem informat erròniament en aquí la data de l'anunci de la publicació de l'adjudicació en comptes de la licitació. D'acord? Formalització, doncs quan formalitzem el contracte. Inici execució, vale? Recordem, això és important, vale? Que aquesta data, l'any d'aquesta data, ha de ser igual, 2022, a l'any que hem posat nosaltres al principi com a any d'execució del contracte. Vale? Ha de coincidir. Si no, no podrem gravar el lot i llavors ens quedarà incomplert i ens donarà error. Con lo qual, important. I ara sí, data fi prevista i terminis. Vale? Com hem de fer això? Jo recomano informar una de les dues coses només. Vale? Data inici sí i llavors o data fi prevista o termini. I que quan gravem el sistema doncs ja completarà l'altre. Vale? És el més pràctic. O data fi prevista o termini, el que tinguem més a mà o el que ens agradi més. Podem informar-los els dos? Podem, però pot donar problemes, perquè llavors el sistema, al gravar, verifica que la data d'inici i el termini quadrin amb la data fi prevista. Vale? Per tant, per evitar problemes, el millor és posar una o l'altra. Vale? En tot cas, com calcular els terminis? RPC, calcular els terminis de data a dia abans de la data. Què vull dir? Per RPC, si posem aquí un any, el termini durada, i la data d'inici és 9/2/2022, la data prevista no serà 9/3/2023. Vale? Això seria un any i un dia. Vale? Per RPC, un any seria del dia 9, vale? Del dia 9 al dia 8. D'acord? Però jo ja us dic, per evitar problemes, el millor és posar o data fi prevista o termini. Vale? I ens estalviem de problemes. Vale. D'aquí, camps interessants. Vale? Reserva social, doncs, si en el contracte hi ha reserva social, vale? Això ja us ho establirà el vostre expedient. En el cas de que sí, cal indicar doncs, quin tipus d'entitat social és la que s'ha contractat, revisió de preus, doncs si està prevista o no prevista, i en el cas que estigui prevista revisió de preus en el contracte, doncs per quina d'aquestes opcions, d'acord? País d'origen del producte, doncs, en el cas de subministraments, doncs quin és el país d'origen del producte, si no el sabem, doncs el país d'origen de l'empresa que ens proporciona aquell producte. I altra execució, doncs on s'ha executat el contracte, classificació, vale? aquest camp no és obligatori, en el cas que l'empresa adjudicatària estigui classificada i sabem la classificació, doncs posaríem aquí la classificació, garanties, doncs és obligatori posar alguna cosa, doncs és un sí o no, en el cas que hi hagi garantia, doncs indicaríem quina garantia és la que tenim i per quin import o percentatge. Vale? Una de les dues, vale? No es pot posar les dues, o import o percentatge. El sistema no permet informar les dues coses. Si s'ha comprat innovació, vale? Estudis i dictàmens. Vale? En el cas de que sigui un estudi, vale? Aquest camp només surt en els serveis, vale? Indicaríem que és un estudi i ens apareixeria aquest apartat específic dels estudis, on tenim que indicar el motiu d'utilitat de l'estudi, vale? Per què s'ha fet, i la partida pressupostària o el compte comptable. Compte comptable és un camp lliure, ha de deixar gravar el que sigui. Partida pressupostària ens obliga que tingui aquest format. Vale? Si no té aquest format de la nostra partida pressupostària, doncs informem el compte comptable. Vale? Això només en el cas dels estudis. Què més tenim aquí? Vale? Indicador per si és un contracte mixt, per indicar l'acord de govern. Aquí no hi ha res que sigui obligatori, important. Lot desert, aquesta sí. Vale? En el cas que el contracte hagi quedat desert, indicaríem el flag del desert i llavors a nivell de contracte sí que hauríem d'informar les dades.
A nivell del lot, l'única dada que ens demana és la data d'adjudicació, vale? Que com entendreu, aquí s'ha de posar la data en què es declara desert el contracte. Vale? En el cas que tingueu un contracte amb quatre lots i un que hi ha desert, doncs s'informarà els quatre lots i el lot desert el mateix. Marqueu lot desert i només marcaríem la data d'adjudicació del contracte. D'acord? En el cas que el contracte no quedi desert, vale? Però un cop formalitzat hi hagi un desistiment del contracte, per exemple, d'acord? Això s'hauria d'informar, vale? Normalment, tots els camps, i a posteriori, vale? Com ja hi ha hagut formalització, el que hauríem de fer és liquidar el contracte per resolució de contracte, indicant a les causes de resolució doncs, el desistiment o la renúncia o la que sigui. Vale? Això després, quan fem les liquidacions, ja veurem com es faria. Vale? En el cas de que el contracte no s'hagi arribat a adjudicar, vale? Llavors no hauríem d'informar-ho al registre. Vale? Si no s'ha arribat a adjudicar, no s'informa. Si ha quedat declarat desert, doncs s'informa com ha declarat desert. Si s'adjudica i es formalitza, però es desisteix a posteriori, s'informa tot el contracte normalment i després es fa liquidació per resolució del contracte. Vale? Sí, tot clar fins aquí? Vale. Què més tenim aquí que ens interessa? El codi CPV, el codi CPA, no? Que està ja en desuso, no cal posar res aquí. Codi CPV. Vale? Un dels vostres preferits. Vale? En principi, si el contracte és un expedient, pues això, un negociat, un obert, un basat, hauríeu de tenir el codi CPV en l'expedient del contracte. Vale? Ja hauríeu de tenir-lo, amb el qual és només posar-lo i ja està. Si no el teniu, què heu de fer? El cercador. Vale? Teniu aquí un botó per cercar, vale? Per descripció de l'acord marc, o teniu aquí el reglament dels CPVs, el PDF o un Excel amb tots els CPVs, per buscar, doncs, per la descripció del vostre contracte, quin seria el CPV que més s'aproxima al vostre contracte en concret. Vale? Però ja us dic, en principi, hauríeu de tenir el vostre CPV indicat en l'expedient que estem informant. Vale? Dades econòmiques, ja hem vist, en el cas que hi hagi un cànon, doncs aquí indicaríem les dades del cànon i l'empresa adjudicatària. Doncs aquí posaríem el NIF de l'adjudicatari i clicaríem el botó de consultar. Vale? Vale. Com funciona això? En el cas que l'adjudicatari el tinguem donat d'alta a la nostra base de dades de l'RPC, vale? Simplement, doncs, al posar el NIF i consultar, les dades de l'adjudicatari us apareixeran. Vale? Si no el tenim donat d'alta, vale? Si aquest NIF no el reconeix, vale? Us donarà un avís de que no existeix aquesta empresa, que se li voleu donar d'alta. Vale? Pues simplement donaríem l'acord i donaríem d'alta l'empresa. Pues posaríem el NIF, el nom de l'adjudicatari, si és una UTE, vale? O una UTE no constituïda, en aquest cas... L'última constituïda vindria a ser per les ofertes. Vale? Ara ja us explicaré com funciona. En principi, si és adjudicatari, la UTE hauria d'estar constituïda. Vale? En el cas que sigui UTE, doncs, hauríem de fer el mateix, posar els NIF de les empreses que formen part de la UTE i buscar-los, vale? per indicar doncs, aquesta UTE quines empreses la formen. El camp PIME, vale? Que és un sí o no, però no és obligatori, i país, província, municipi. Vale? Doncs indicaríeu quin és el país, província o municipi de l'adjudicatari. En el cas que l'adjudicatari pertany a tercer sector, doncs marcaríem el tercer sector i indicaríem el mateix. Quin tipus d'entitat del tercer sector és aquesta empresa? Vale? Si és un CET, un EI o un altre tipus d'empresa del tercer sector. Vale? I en cop fet això, gravaríem i el tindríem donat d'alta. Vale? En el cas que posem el NIF del nostre adjudicatari, vale? I al fer la consulta, vale? el que ens surti aquí no sigui el nom correcte o el nom que a nosaltres ens consta com a correcte per a aquesta empresa. Vale? No ho podem canviar. Vale? Vosaltres aquestes dades, vale? No les podeu canviar. Si doneu d'alta una empresa, sí que podeu posar les dades d'aquella empresa. Si l'empresa, el NIF, ja el tenim donat d'alta nosaltres, si al fer consulta repesca les dades,
no podeu canviar aquestes dades, ni el nom, ni el municipi, ni cap dada. Vale? Per tant, què heu de fer? Posar-vos en contacte amb nosaltres. Vale? Llavors, si comprovem això, que el nom que figura és antic o té alguna errada, doncs ho canviaríem per a les dades nosaltres i llavors vosaltres, un cop fet el canvi, al tornar a consultar aquí, ja us sortirien les dades correctes. Vale. I fins aquí les dades del contracte per ara. Vale. Algun dubte d'aquí? Tenim algun dubte fins aquí? Abans de passar a mirar quins motius són obligatoris per que estigui complet el contracte, quins casos podem trobar. Veus? Aquí em surt una cosa que l'adjudicació, vale, era anterior. Vale, ara ja està gravat, vale, gravat correctament, un cop gravem el contracte. Vale, aquest és el missatge correcte que ens ha de sortir quan gravem un contracte. Vale? Amb la i blava d'informació, de les gravades i el missatge de que això ho hem de trametre a la Junta Consultiva. Vale? Fins aquí. Tenim algun dubte? Vale. Vale, com veiem, si estigués el contracte gravat complet, vale, i es pogués trametre, com es diu el missatge, directament, ens apareixeria aquí al costat un flag per marcar i tornar a gravar, que ens diria trametre. Vale? Per tant, podríem marcar directament, tornar a gravar i trametríem el contracte. Però això no apareix. Vale? Per què? Doncs perquè aquest contracte és un d'aquells casos que us he dit que un contracte està gravat, vale? Perquè està gravat, el tenim aquí al número de registre i ens diu que està gravat, però que no es pot trametre. De fet, un momentet, duplicarem pantalla. Vale? Si jo vinc a tramesa, vale? El meu organisme és el MILU, que és el Departament de Presidència. Vale? Pel 2022. Vale? I vaig a buscar si tinc el contracte aquí per trametre. Veurem que, vale, ens diu que no hi ha cap contracte pendent de trametre. Vale? Però el contracte el tinc aquí gravat i no està a Junta Consultiva, amb la qual cosa no està tramès. Vale? Què passa? Doncs el que us deia, el contracte està gravat, però el sistema no detecta que estigui complert. Vale. Recordem, quins són els motius que fa que un contracte no estigui complert? Vale? Falten lots, vale? Falten anualitats, falten documents o falten ofertes. Vale? Quins casos seria aquest? Vale? En aquest cas, el contracte hauria de tenir un lot, vale? I té un lot gravat. Vale? Con lo qual, no li falta cap lot. Vale? En quins casos ens trobarem contractes que li faltin lots? Doncs, pot ser un contracte que tingui 3-4 lots i nosaltres, doncs, ens falta informar algun dels lots que hem dit que hauria de tenir el contracte. Vale? En aquest cas, no té més. Ens falta informar el lot i ja està. Què podria passar també? Que el contracte sigui d'un sol lot, però el lot no sigui informat. Vale? Que ens passi com al principi. Que gravem el contracte. Vale? A nivell de lot hi ha algun error, vale, que ens surt en vermell. Per tant, no ens grava la part del lot, però ens donem compte, vale, i ho deixem tal qual. I llavors, doncs, tenim el contracte a mig gravar. Només amb la part del contracte, sense la part del lot. Vale? Per qualsevol dels dos motius, doncs, el contracte, al faltar-li lots, no estaria complert. Altre motiu, anualitats. Vale? En aquest cas, per exemple, el contracte l'hem marcat com a plurianual. Vale? El contracte comença el 2022 i acaba el 2023. Vale? Per tant, per RPC, encara que duri un any, vale, o podria durar inclús 5 mesos, 4 mesos, és independent de la duració. Vale? Si a RPC el contracte comença un any i acaba un any diferent, per RPC això és plurianual. Vale? Con lo qual, a part d'estar marcat com a plurianual, vale, com ho tenim aquí, cal que tingui anualitats per estar complet. Vale? Per tant, hauríem d'informar les anualitats en aquest cas. Vale? Si veiem, vale, en aquest cas, ja ens apareix el botó, vale, perquè el sistema ha detectat que aquest contracte ha de tenir anualitats, amb la qual ens apareix un botó per afegir les anualitats. Vale? Clicant aquí, bàsicament
hem d'informar doncs, l'any de cada anualitat, l'import licitat i l'import adjudicat d'aquella anualitat. D'acord? Quines validacions tenim a nivell d'anualitats? Vale? Com veieu, ara mateix el sistema sí que permet posar anualitats a zero. Vale? Sí que ens permet que una anualitat en concret estigui a zero i també ens permet que una anualitat en concret a l'import adjudicat superi a l'import licitat. Vale? Si agraïm això, vale? No hi ha problema. Vam tornar a veure la nostra anualitat. D'acord? Pel 2022 tenim l'anualitat licitada a import zero, adjudicada per 10.000. Vale? Què és el que no ens permet el sistema? Què és el que ens valida per donar com a correctes les anualitats? Vale? Si afegim la segona anualitat, què no ens permet el sistema? No ens permetrà, vale, que en el global del contracte l'import adjudicat superi l'import licitat de les anualitats. Si agraïm aquesta anualitat, vale, això no ens hauria de deixar fer la tramesa d'aquell contracte. Veig que sí, això no hauria de deixar. M'apuntaré perquè ho revisin, perquè això no hauria de deixar. D'acord? Què és el que valida que no ens deixarà? Quin import teníem aquí? Adjudicat per 50.000. Vale? Doncs que l'import, la suma dels imports, vale, superi el total dels imports. Vale? Intentem gravar aquesta anualitat. Com? Tenim una anualitat adjudicada per 10.000 i aquesta altra li volem posar 50 i la suma de l'import adjudicat total del lot són 50.000, la suma dels adjudicats de l'anualitat supera aquests 50.000, són 60.000. Per tant, ens surt l'avís que la suma dels imports de l'anualitat no pot ser superior al total, vale? I, per tant, no ens grava l'anualitat. Vale? Si tornem, aquesta anualitat, vale, no ens la deixa gravar. Vale? Tenim l'antiga, que vaig esmugar-la i a tornar a intentar-la gravar, perquè veieu que no ens deixarà gravar-la perquè la suma dels imports supera. D'acord? Tenim aquí. Si tornem, veiem que aquesta anualitat 2023 no la tenim perquè no ens la deixa gravar. D'acord? Per tant, què és el que ens valida? Vale. Necessitem... Vale. Ara sí, grava correctament. Vale. I ja tenim el contracte complet. Vale? Ara sí, ens apareix el botó per trametre, perquè ja tenen les anualitats informades. Vale? Per tant, la suma dels imports de licitació de les anualitats, vale, ha de ser correspondre's amb l'import licitat del contracte i la suma dels imports adjudicat de les anualitats ha de ser igual a l'import adjudicat d'aquell contracte. Vale? Si la suma supera, no deixarà que grava la darrera anualitat. Vale. Quins altres motius tenim? Els lots, que estiguin tots, anualitats, si és públic, que estiguin totes les anualitats. Què més fa falta perquè el contracte estigui complet? Vale? El tema dels documents és obligatori. D'acord? Nosaltres, Registre Públic de Contractes, tenim un conveni amb Sindicatura de Comptes, vale? Pel qual, en comptes de tenir que enviar la documentació directament amb ells, poden consultar la informació dels contractes des de la Registre Públic de Contractes. Vale? Per això, els contractes que superen els imports que estableix Sindicatura de Comptes, vale, que són 150.000 euros en el cas de serveis, 450.000 euros en el cas de subministraments i 600.000 euros en el cas d'obres, vale, contractes que superen aquests llindars, per poder fer la tramesa, s'ha d'adjuntar el document de contracte i plecs a l'RPC. Vale? Ara veurem com es fa. D'acord? El que us deia abans, aquests documents no hi ha problema de que continguin dades personals perquè no es fan públics. Vale? I aquests documents, per poder-se pujar,
Abans era obligatori que estiguessin signats electrònicament, vale? Ara ja no és obligatori, ara es pot adjuntar qualsevol PDF. L'única que valida el sistema és que no sigui més de 10 megas el PDF. Vale? Si supera les 10 megas, sí que cal separar, partir-ho en diversos PDFs i pujar-ho per separat. D'acord? Anem a veure com s'adjuntarien els documents. Vale? Tenim aquí un apartat, vale, que ja ens ho diu, llista de documents de lot. Vosaltres podeu adjuntar documents sempre que vulgueu. O sigui, és optatiu. Sempre que si voleu adjuntar el document del contracte, sempre podreu fer-ho. Vale? Però és obligatori per poder fer la tramesa en aquells contractes que superin el general sindicatura de comptes, vale? Que són 150.000 euros en serveis, 450.000 euros en subministraments, 600.000 euros en obres. D'acord? Com es faria? Doncs dintre d'aquest apartat, llista de documents de lot, tenim el botó afegir nou, clicaríem el botó i entraríem en aquest apartat específic per adjuntar documents. Bàsicament, indiquem el tipus de documents, si és el contracte o si són els plecs, vale? O si volem adjuntar altre tipus de documentació a més, o el projecte. Vale? Però en principi el que es demana, el que demana la sindicatura és contracte i plecs. A partir d'aquí, el que vulgueu. La descripció del document que estem adjuntant, vale? I des d'aquí, el botó tria fitxer, doncs entraríem a buscar, vale? Aquí en l'escriptori o en la carpeta que tinguem, vale? El document que ens interessi, vale? I l'adjuntaríem. Vale? Res més, només això, vale? Molt fàcil. L'única cosa que hem de tenir en compte, les 10 megas. Vale? I no caldria fer res més, vale? Per adjuntar documentació. Vale? Aquí és molt, molt simple. Si ens equivoquem i adjuntem algun document que no volem, el marcaríem aquí i esborraríem. Vale? I ja hauríem eliminat el document. Sí? Vale. Tema documents, algun dubte? Tema pujar documents, en quins casos s'ha de fer i com es fa? Ho tenim clar? Sí? No hi ha consultes al respecte. Eh? Perfecte. Doncs seguim. Ja tenim els lots, vale? Anualitats i documents. Vale? Ens queda un últim motiu que és habitual que ens passi que un contracte no es pugui trametre. Les ofertes. Vale? Tenim aquí aquest apartat també, detall d'ofertes presentades, vale? En el qual, clicant el botó afegir nou, el mateix. Entraríem en una pantalla que és com la que hem vist abans per donar d'alta un adjudicatari. Posem el NIF, consultem, si el troba, perfecte, si no, doncs posem les dades. I posaríem l'oferta, l'import de l'oferta que ha fet aquell adjudicatari. Vale? No té cap misteri. Vale? En quins casos és obligatori informar les ofertes? Com abans, igual que els documents. Sempre que vulgueu, podeu informar ofertes dels contractes. Sempre que vulgueu. Quan és obligatori per poder fer la tramesa del contracte? En el cas dels contractes que siguin de tipus obres i que el procediment d'adjudicació no sigui menor. Per tant, si és un menor, no caldrà. Si és no menor i és una obra, per poder tramitar aquell contracte, és obligatori informar les ofertes. Vale? Al respecte de les ofertes, què m'interessa que sapigueu? S'han d'informar totes les ofertes, vale? I en el cas de l'adjudicatari, ha de constar en els dos llocs, com a adjudicatari i com a oferta. Vale? Per tant, sempre també dintre les ofertes ha de constar l'adjudicatari. Per tant, moltes vegades que em diuen em obliga a posar una oferta i no hi ha ofertes. Sí que hi ha ofertes perquè tens un adjudicatari, amb la qual l'adjudicatari com a oferta també. D'acord? Al respecte d'aquí, quan és una UTE, vale? Quan és una UTE que no ha sigut declarada adjudicada el contracte amb ella, vale? Tenim el problema de que de cara a posar l'oferta, aquí ens demana un NIF. I en el cas de les UTEs, si no són adjudicatàries, molts cops no es constitueixen, amb la qual cosa no tenim un NIF al qual donar d'alta la UTE. Vale? Per això tenim aquest indicador aquí de UTE no constituïda. Vale? Per informar la UTE sense posar un NIF. Si veieu, espera, tornaré a sortir i entrar perquè ho veieu des del principi. Vale? Si veieu... Vale?
a l'indicador d'UTE i UTE no constituïda, vale, estan en gris, no els puc marcar. Vale? Per tant, com podria jo posar la meva UTE que ha fet una oferta si no puc marcar que és una UTE no constituïda ni una UTE? Té una mica de truco. Vale? Què hem de posar? Hem de consultar. Vale? Hem de posar el NIF, com sempre, per consultar que no estigui donant alta. En el cas de la UTE, si tingués NIF, doncs posaríem el NIF i el consultaríem. I ens diria doncs, que no està o si està, l'agafaria. Vale? En el cas que no tingui NIF, clar, no tingui res amb què buscar per saber perquè em digui que no està. Amb la qual cosa, què posem? Qualsevol cosa. Vale? Posem 12, per exemple, i consultem. Vale? Ens diu, òbviament, que no està, que se l'haurem donat d'alta nosaltres. Li diem que sí, i ara sí ens permet marcar el xec d'UTE no constituïda. Vale? Com veieu, amb el xec d'UTE no constituïda, el que es queda en gris és el NIF, vale? Perquè no s'ha de posar NIF. Vale? També posem el NOF de la UTE i indicaríem quines empreses formen part d'aquesta UTE que ja finalment no s'ha constituït i que ens va fer una oferta en el nostre compte. Vale? Vale. Max, perdona, pregunta una mica enrere, però en relació als documents a adjuntar, els documents obligatoris, has dit el contracte i els plecs, és a dir, sí. Preguntant si et refereixes als dos plecs. Els dos plecs, sí, els dos plecs, tant administratiu com tècnic, els dos plecs. S'ha d'informar, s'ha d'adjuntar el contracte i els plecs, els dos plecs. Vale. Vale, tenim clar ja doncs, les dades del contracte que hem d'informar, vale? I què necessita aquell contracte per estar complet. Vale? Quines són les causes? Després tornarem una altra vegada, quan revisem la part de correcció de dades, tornarem a mirar quins són aquests motius i com surten. Vale? Però recordem, és molt important, lots, documents, anualitats, ofertes. Vale? Inclús amb aquells usuaris que treballen amb GQuantec i que en principi no hem d'informar les dades a l'RPC, sinó que passen automàticament, pot passar, vale, que alguna d'aquestes dades no passi correctament. Vale? Amb els documents passa bastant habitualment que passi sense documents o que algun lot es quedi penjat i no passi a RPC. Vale? I llavors, per aquest motiu, el contracte us quedi en estat organitzat contractant. Vale? Feu revisió. Vale? De cara a més al 28 de febrer és important fer una revisió tots els usuaris de que la vostra entitat, independentment de si treballa amb GQuantec o treballeu directament a RPC, no tingueu cap contracte per aquest 2021 que encara es quedi en estat organitzat contractant. Vale? Feu la cerca, vale? No només aneu a tramesa i veieu que no queda res, sinó que a més feu la cerca per correcció de dades de que no hi hagi contracte, se n'està tornant a contractant. I si n'hi ha, entreu dintre i mirem a veure què li passa. ¿Vale? Que ja us dic, si és el cas, la majoria de casos, la majoria de contractes que estiguin en aquest estat, serà que perquè falti això. Lots, documents, anualitats o ofertes. D'acord? És important això. Vale, anem a fer un cop d'ull ràpid a altres situacions contractuals que ens podem trobar. Vale, això... molt, molt de pressa perquè és molt, són pantalles molt, molt curtetes i tenen poca xitxa. D'acord? Modificacions. Vale? Pues, si en el contracte s'ha fet una modificació d'aquell contracte, no una correcció, ojo, no ens confonguem, si ens hem equivocat i volem corregir-ho o si volem afegir doncs, això, els documents, el que sigui en el contracte. Això ho faríem per correcció. Modificació és si en el contracte s'ha fet una modificació contractual per ampliar el termini, per ampliar l'import o per reduir l'import, el que sigui. Vale? Si venim per aquí, veurem que tenim una pantalla de cerca, que és la mateixa que trobarem a tota la resta de situacions i de correcció de dades. Sempre tindrem aquesta pantalla per cercar el contracte que volem modificar, en aquest cas, per número de registre, vale? Perquè tingui el contracte, les tres xifres, o per codi expedient, o doncs, buscant dintre del nostre organisme. Vale? Jo buscaré el que estava fent, la presidència, vale? Per un any en concret, vale? O per qualsevol any, quins contractes tenim. Vale? Un cop això, ens sortiran els contractes que compleixin els criteris del filtre que hem posat. El mateix d'abans, no clicarem a la fitxa. Vale? Re de clicar a la fitxa, que no ens deixa fer res, sinó número de registre. Vale? Cliquem al número de registre,
¿vale? aquí ens avisa, ¿vale? Lot extingit, ¿vale? Les pròrrogues i modificacions, ¿vale? Són situacions contractuals que podrem anar informant en aquells contractes en què ja estiguin oberts, ¿vale? Que encara estiguin en execució. Per tant, si tenim un contracte que ja l'hem extingit, que l'hem liquidat, ¿vale? Que l'hem donat per acabat, en aquell contracte no es podrà afegir ni cap modificació ni cap pròrroga, d'acord? Perquè al liquidar el contracte, doncs el donem com a acabat. I en aquell contracte no se li pot afegir res més, ¿vale? Cliquem un altre contracte, ¿vale? En el cas que tingui més d'un lot, doncs ens sortiran els dos lots i triarem quin dels dos lots podem modificar o prorrogar, ¿vale? Perquè la modificació i la pròrroga pengen a nivell de lot, ¿vale? Doncs aquí tenim la pantalla amb les dades de la modificació, ¿vale? Per informar la modificació, doncs molt fàcil. Primer de tot, el tipus de modificació, ¿vale? És multiselecció, igual que hem vist amb el camp de les clàusules socials, doncs triaríem quina de tipus és, una o diverses, ¿vale? Si alguna ens equivoquem, doncs el mateix, el marquem i tornem enrere. ¿Vale? L'import de la modificació, doncs quin import es modifica, ¿vale? No com queda el contracte finalment, ¿vale? Sinó el que es modifica. ¿Vale? Si s'amplia l'import en 3.000 euros, 3.000. Si es redueix l'import en 3.000, menys 3.000. D'acord? Però el que es modifica, no el total. ¿Vale? Codi expedient, el codi expedient de la modificació, si en té, si no el del contracte, data d'aprovació, quan s'aprova la modificació, el xec, si la modificació és més del 20% del total de l'import, doncs marcaríem. Si és a termini, doncs quin termini es modifica el contracte. Causa de modificació, doncs les establertes a la llei, previstes en el plec, circumstàncies imprevistes, ¿vale? La que sigui. I el botó per buscar el document. ¿Vale? Aquí també tenim per buscar, per adjuntar documents. ¿Vale? Tant en pròrrogues com en modificacions, veurem també. En quins casos? Doncs en els mateixos casos que hem vist que s'ha d'adjuntar el document amb el contracte. ¿Vale? Quan un contracte, el contracte, ¿vale? No la modificació, sinó el contracte, l'import del contracte superi el llit de certificat de factura de comptes, o sigui, 150.000 euros en serveis, 450.000 euros en subministraments, 600.000 euros en obres, caldrà adjuntar el document de la formalització de la modificació, en aquest cas, o de la pròrroga, per poder fer la tramesa d'aquesta situació contractual. ¿Vale? Però recordeu, el que determina si és obligatori o no adjuntar document no és l'import de la modificació ni l'import de la pròrroga, sinó l'import del contracte que estem modificant o prorrogant. ¿Vale? Dubtes de modificacions o passo a les pròrrogues? Vale, doncs passem a les pròrrogues. Pròrroga, el mateix. Vale? Si el contracte es prorroga, vindríem a l'apartat de pròrroga. Vale? I trobaríem el mateix cercador que hem vist abans. Vale? Per cercar el contracte que volem prorrogar, doncs per número de registre o per altres criteris. D'acord? Un cop feta la cerca, vale? Buscarem algun contracte aquí, com abans. Vale, ens apareix el contracte que volem prorrogar, cliquem a dintre del número de registre, recordeu, no a la fitxa, i ens trobem la pantalla de la pròrroga, vale? Encara més simple que la modificació. Quatre dades, vale? Data inici, data fi, data d'acord de formalització, l'import de la pròrroga, el codi expedient, un xec per si la pròrroga és de més d'un any i una altra vegada el botó per buscar el document. Vale? El mateix, en aquest cas, els contractes que prorroguem, que el contracte superi llindars de sindicatura de comptes, ¿vale? S'ha d'adjuntar el document. ¿Vale? El que mana no és l'import de la pròrroga, sinó l'import del contracte que es prorroga. ¿Vale? Allí i ja estaria. ¿Vale? La pròrroga és molt senzilla. ¿Vale? No té cap misteri. ¿Vale? Fins aquí. Vale. Us vull explicar molt ràpid el tema de cessió i subrogació perquè és un apartat que ja veureu que no té molt problema, però sí que té una coseta que si no la saps pots equivocar-te i informar malament
la situació aquesta contractual. Vale? En el cas de sessions, subrogacions, subrogacions, funciona igual, la busquem al contracte que volem fer la subrogació o la sessió, indicaríem aquí què és el que volem fer, què indicarem, si sessió, subrogació, subrogació, la que sigui en cada cas, posaríem una data d'inici i una data d'aprovació i l'import que queda, doncs, que és el que cedeix, vale? Quin import queda en el contracte. Vale? Fins aquí no hi ha cap misteri. Un cop guardem això, és quan ve la part que té una mica de miga. Vale? I és que ens apareix aquí un apartat per indicar quina és la nova empresa. Vale? Quina és l'empresa a la qual es cedeix o es subcontracta o es subroga aquell contracte. Vale? Funciona igual que sempre. Posem un if i consultem. Vale? Aquí és la part important. Vale? Aquí és la part important, que és una tonteria, però cal tenir en compte. Si ara gravem directament, vale? Ens quedarà gravades aquestes dades inicials de la sessió, però la part de l'empresa ens quedarà en blanc. Vale? Haurem gravat la sessió en aquest cas sense indicar quina és la nova empresa, vale? Que precisament és una mica la clave d'una sessió. Vale? Què és important? Després de consultar, vale? L'empresa, afegir. Vale? Molt important clicar el botó d'afegir perquè ens aparegui aquí l'empresa ja. I ara sí, vale? Això es guarda i això també es guarda. Vale? Si guardem, ara sí ens quedaran les dades correctes i completes, vale? De la sessió, subrogació, subrogació, indicant-nos l'empresa nova. Vale? Important, després de consultar o d'una altra empresa, si no la troba, afegir. No gravar directament i marxar, sinó afegir l'empresa. Vale? És una xurgadeta, però cal tenir-ho en compte perquè si no en gravem a mitges la sessió. I entrarem a la liquidació. Sí? Liquidació. Vale. Tenim diverses formes de liquidar els contractes, veurem ara. Vale? Segons el tipus de contracte, vale? Si és menor o no menor, podrem accedir a uns apartats o altres per liquidar aquell contracte. Vale? Primer explicarem com liquidarem els contractes que no són menors, o que siguin menors són estudis o dictàmens, vale? Que es faria com si fos un no menor, i després us explicarem, en el cas dels menors, com funciona, vale? Que tenim moltes opcions. Vale. En el cas dels no menors, o aquells menors que siguin estudis, vale? Si sabem nosaltres quin contracte volem liquidar directament, vale? Doncs vindríem a liquidació, buscaríem el contracte per número de registre o per codi expedient o pel criteri que vulguem i entraríem dintre i el liquidaríem i ja està. Vale? Quina alternativa hi ha aquí? Vale? Si no sabem quin contracte en concret volem liquidar o si volem saber quins contractes tenim que liquidar encara, tenim pendents de liquidar, vale? En comptes de venir a liquidació i cercar un contracte concret, tenim opció de venir a aquest apartat d'aquí, vale? A lots progress pendents de liquidació, vale? On ens apareix aquest cercador, vale? On buscaríem, vale? Per la nostra entitat, vale? Tornaré a entrar a presidència jo, per algun any en concret, vale? O si no posem res, per qualsevol any, vale? Per 2020, per exemple, quins contractes tenim pendents de liquidar a dia d'avui per defecte? Això es pot editar i posar un altre dia, però per defecte normalment ens interessa mirar-ho avui. Doncs quins estan pendents a dia d'avui encara de liquidar per compliment? Vale? Això es pot desmarcar, vale? Però si no marquem la liquidació per compliment, l'alternativa és liquidació per resolució, que es pot ser en qualsevol moment, amb la qual no aplicaria el filtre que està fent o que farà de cercar només contractes que estiguin acabats ja, vale? Quan sortiran contractes que encara estan en execució. Per defecte, deixem marcat el xec de liquidació per compliment. Vale? Aquí podem veure si volem veure només contractes no menors, només menors, o si deixem en blanc tots els contractes. Vale? Ara mateix això ja no té molt de sentit de posar menors perquè tenim un camp, un apartat específic per cercar les liquidacions dels contractes menors. Vale? No per aquí, però ho podríem fer si volguéssim. Vale? Con lo cual, deixem en blanc per veure'ls tots.
si volem només els que específicament s'han de liquidar per aquí, que serien els no menors, doncs filtraríem per no menor, ¿vale? I sortirien només contractes que no siguin menors. ¿Vale? Llavors ens surten aquells contractes que compleixen els criteris. Són de l'organisme nostre, ¿vale? Són de l'any que li hem dit, ¿vale? O de qualsevol any, si això està en blanc. I a dia d'avui, la data fi prevista d'aquell contracte ja ha passat. ¿Vale? Per tant, aquell contracte en principi està acabat i no està liquidat encara, ni té cap pròrroga en execució. Con lo qual, teòricament, aquells contractes el sistema ens els ofereix perquè els puguem liquidar. ¿Vale? Si cliquem en una d'aquestes fletxes blaves, a cada contracte, aniríem a la pantalla de liquidació del contracte. Aquesta mateixa pantalla que aniríem si directament anem a liquidació i busquem el contracte. ¿Vale? Pregunta. Tots els contractes que surten aquí, en aquest llistat, s'han de liquidar obligatòriament? ¿Vale? Resposta, no. ¿Vale? No. S'han de liquidar obligatòriament aquells contractes que vosaltres teniu liquidats en la vida real. ¿Vale? Si aquí teniu un contracte que el sistema us surt com a pendent de liquidació, però vosaltres encara no el teniu aquí liquidat, no me l'heu de liquidar. ¿Vale? Aquí només està dient que aquell contracte encara no està liquidat, ja s'ha acabat la seva execució i no té cap pròrroga informada. Però ja està, no sabem la circumstància d'aquell contracte. Potser s'ha endarrerit la seva execució, està pendent d'alguna factura, o hi ha una pròrroga que encara no s'ha signat o està prevista, o està firmada però encara no l'ha informada al registre a vosaltres, con lo qual no vol dir que surtin en aquell llistat, no vol dir que el contracte s'hagi de liquidar obligatòriament. ¿Vale? Si no ho teniu liquidat vosaltres, no s'ha liquidat. Només us diu que són contractes que pel nostre sistema, per la informació que tenim, es poden liquidar, estan disponibles per liquidar-se. ¿Vale? I anem a la pantalla de liquidació. Què tenim aquí? ¿Vale? Per liquidar un contracte. Primer de tot, triaríem quin tipus de liquidació s'ha d'informar. ¿Vale? Pot ser per compliment, pot ser per resolució. ¿Vale? Mirarem primer per resolució, que és la més habitual. ¿Vale? En el cas de resolució, que vol dir que l'execució del contracte ha acabat abans de temps, ¿vale? No s'ha complert el contracte, sinó que per algun motiu que després direm, doncs aquest contracte ha acabat abans de temps. ¿Vale? Aquesta part és comuna, tant si és per compliment com per resolució. ¿Vale? Hem d'indicar si hi ha hagut algun recurs, sí o no. I en el cas que hi hagi hagut algun recurs, doncs posaríem quin tipus de recurs ha hagut. ¿Vale? Quin tipus de recurs i si s'ha estimat o no el recurs. ¿Vale? Normalment posaríem que no hi ha recurs. Tenim aquí un botó, ¿vale?, per adjuntar un document. Ara us diré quin i com. ¿Vale? Això m'ho guardo per després. I les dades de la liquidació. Pues la data en què es resol el contracte, posarem la data. La causa de resolució, doncs tenim aquí les que estableix la llei, doncs mort, incapacitat, declaració de concurs, comú acord, ¿vale?, incompliments varis, ¿vale?, el que sigui. El preu final, que s'ha pagat per aquell contracte. En el cas de resolució podria ser zero, però bueno, el preu final que sigui. I un xec per revisió si hi ha hagut revisió de preus o si hi ha hagut incautació de la garantia definitiva. ¿Vale? I ja estaria. Això, gravaríem la liquidació i ja la tindríem. ¿Vale? Si és per compliment, ¿vale?, aquesta part és igual. Quines dades varien? Doncs aquí tenim data de recepció i liquidació, en comptes de data de resolució. Doncs quan es té el contracte per rebut i quan es liquida el contracte, si hi ha hagut revisió de preus, el preu final que es paga per aquell contracte. Aquí, per defecte, tindrem l'import adjudicat del contracte, però és un camp que s'ha de... Si el preu final no ha sigut el mateix, s'ha d'editar i posar el preu final. ¿Vale? En el cas que hi hagi pròrrogues, ¿vale?, quan fem la liquidació, aquí sortirà el preu de la pròrroga, de la darrera pròrroga que vam informar, el mateix. Aquí s'ha d'editar el camp i posar el preu final que s'ha pagat per aquell contracte. Si hi ha hagut pròrrogues, doncs incloses les pròrrogues. Si hi ha hagut modificacions, incloses les modificacions. ¿Vale? Aquí a preu final s'ha de posar el preu final que es paga per aquell contracte total. ¿Vale? I el flag de termini d'execució prorrogat. ¿Vale? En el cas de que l'execució del contracte hagi durat més del que estava previst, més del que s'ha posat com a data prevista, sense que s'hagi fet una pròrroga, si s'ha fet una pròrroga, llavors sí, informaríem la pròrroga en el lloc corresponent. ¿Vale? Però si sense fer una pròrroga l'execució s'allarga més del previst, doncs marcaríem aquí aquest indicador i posaríem aquí
doncs quin termini més s'ha allargat l'execució del contracte. Vale. Fins aquí la liquidació, abans de mirar el document que s'ha d'adjuntar i en quins casos, algun dubte de liquidacions, de contractes no menors? No? Bego, no hi preguntes? No, sí, però... Perfecte. A veure, doncs hem vist que tenim un botó aquí per adjuntar un document. Vale? Quin document és aquest? Quin document s'ha d'adjuntar a l'hora de fer una liquidació de contracte? Doncs aquest document que teniu aquí dalt. Vale? Aquest document que tenim aquí dalt, vale, és el formulari d'avaluació de contracte. Vale? Si cliquem aquí, vale, veureu que a mi em dona un error ara. Vale? Us ensenyo perquè us pot agafar també a vosaltres. Vale? Segons quina versió tingueu del navegador que utilitzeu per entrar a RPC, pot ser que a l'obrir el document us surti aquest error. Vale? A mi, per exemple, quan entro amb el Chrome, sempre em surt aquest error amb el document. Vale? En canvi, si entro amb l'Explorer, vale, me l'obre sense problemes. Per la qual, si trobeu que us dona aquest error, doncs copieu l'adreça, vale, l'enganxeu en un altre navegador i en principi hauríeu de poder-lo obrir sense problemes. Si no, doncs això doncs us dieu i ja els passareu vosaltres. Vale? Ja us enviaríem el document. Vale? Sempre ha de ser aquest document. Vale? L'informe d'avaluació final de contracte. Sempre ha de ser aquest document. Bueno, és un document que, com veieu, s'ha d'informar doncs, les dades del contracte, vale? I una mica les dades de, doncs, això, adjudicat i per quin import es liquida, vale? Quina forma té l'acabament, si es compleix la resolució, vale? Quan està previst que acabi, quan acaba de veritat, i unes quantes preguntes. Un qüestionari amb una sèrie de preguntes sobre l'execució del contracte i si aquesta ha sigut o no satisfactòria. Vale? Aquí teniu per posar les relacions. Per validar, vale? Aquí bàsicament el que valida el sistema, el PDF és que tots els camps estan omplerts. Vale? Vale, aquí és un vermell perquè l'he deixat en blanc. Vale? Posaríem doncs, el responsable del contracte, nom i signatura. Vale? D'aquest document, què és el que és important d'aquest document? Aquest document ha de ser aquest document. Vale? Per tant, no es pot adjuntar un document semblant, vale? Per molt semblant que sigui, no es pot adjuntar un document semblant a la liquidació. Ha de ser aquest mateix document que us descarregueu de l'RPC, vale? O de l'apartat d'RPC de la web de la Junta Consultiva. Vale? No pot ser un document semblant, ha de ser aquest mateix document, perquè és un document especial, no és un PDF normal, és un PDF especial intel·ligent que diuen, vale? Que permet que tots aquests camps després treballar-ho com si fos una base de dades, vale? No és només una imatge. Per tant, no es pot copiar en un Word i intentar penjar-ho com a Word, no es pot imprimir i omplir a mà i tornar a escanejar, d'acord? Ha de ser aquest document. Vale? Igual que els altres documents, no és obligatori que estigui signat. Vale? Si el responsable del contracte té signatura electrònica i el signa, millor. Vale? Però el sistema no t'obliga a que el document estigui signat. Vale? Només que sigui aquest document i el pots penjar sense problemes. En quins casos s'ha d'adjuntar aquest document al fer una liquidació del contracte? És obligatori adjuntar aquest document quan liquidem un contracte en tots aquells contractes que l'import adjudicat sigui superior a 50.000 euros. D'acord? Si el contracte que estem liquidant està adjudicat per més de 50.000 euros, quan liquidem aquell contracte, s'ha d'adjuntar aquest document, obligatòriament. I també, independentment de l'import, encara que sigui inferior a aquests 50.000 euros, quan el contracte estigui marcat com que és un estudi o dictamen. En aquests casos, sempre s'ha d'adjuntar a aquest formulari al fer la liquidació, independentment de l'import. Vale? Com el qual recordem. O més de 50.000 euros o estudi o dictamen. Vale? I amb això tindríem explicat com es fan les liquidacions dels contractes que no són menors. Vale? Ara passarem a veure què fem amb els menors. Però amb els no menors, vale. Algun dubte de liquidacions? Demanen com es tramet... No,
Veu bé, no? Veu? Jo et sento ara, sí. Ja em veus i tot. Bueno. Demanen com es tramet el document de liquidació al responsable del contracte si no és usuari del registre. Per correu electrònic li podeu passar, per correu electrònic. L'ajunteu per mail, que... Quan és obligatori? Quan? És obligatori en contractes que l'import adjudicat del contracte sigui més de 50.000 euros o en contractes marcats com estudis i dictàmens. En aquests dos casos, estudis i dictàmens o adjudicacions de més de 50.000 euros, és obligatori adjuntar el formulari. I li podeu passar per correu electrònic al PDF, li adjunteu en un mail, el pot emplenar i retornar-vos-ho per correu electrònic i ja està. Sí? Més dubtes? Liquidació, si et refereixes a liquidació quan tanquen el contracte, que s'han acabat les pròrrogues i tornen la garantia definitiva. Correcte, liquidació és l'últim que s'ha de fer en aquell contracte. Quan el contracte ja no s'ha de fer res més, es tanca, perquè ja es liquida. Es tanca. És l'últim que s'ha de fer en aquell contracte. L'últim que es fa en aquell contracte és liquidar-lo. Un cop liquidat, ja no es pot fer res més en aquell contracte. Vale, això pels no menors. Vale? En el cas dels contractes menors. En el cas dels contractes menors tenim diverses vies per informar les liquidacions. Vale? Com hem vist, hi ha dues tipologies de contractes menors segons el seu import. Vale? Els podem informar com a contractes menors reduïts o com a contractes menors, diguem-ne, no reduïts. Vale? Tant per pantalla, que és el que hem vist, entrant en adjudicació i marcant el xec corresponent, vale? Com veurem després per càrrega de contractes menors. Vale? Hi ha dues plantilles diferents, una de menors reduïts i l'altra de menors, i llavors podem carregar els contractes menors de les dues formes, vale? Tant per pantalla com per Excel, i com a reduïts o com a menors. Llavors, a l'hora de fer la liquidació, aquells contractes informats, independentment de si és per pantalla 1-1, com si és per la plantilla Excel massivament, aquells contractes menors informats com a menors reduïts no es liquiden. El sistema automàticament, un cop entren, els tanca pel mateix import que s'ha informat de contracte. Per tant, aquells contractes informats com a menors reduïts no s'ha de fer res. Llavors, els altres contractes menors, els que no s'informen com a reduïts, com es poden liquidar? Doncs tenim dues opcions. Vale? Dues opcions. Una, aquells que s'informin per la plantilla d'Excel, després quan entrem a les plantilles veurem que hi ha dos columnes al final on podem informar la data de liquidació i l'import de liquidació d'aquell contracte. Vale? Llavors, si informem aquell contracte menor ja amb aquestes dades de liquidació, perquè en el moment d'informar el menor ja tenim aquestes dades, vale? Si és el cas, quan carreguem la plantilla, aquell contracte el carregarem ja liquidat. D'acord? És optatiu. Vale? En cada plantilla, dintre de cada plantilla, cada fila, vale? Podem posar o no aquestes dades. Però si les posem, aquell contracte menor, el carregarem en el registre ja liquidat. Quina altra alternativa tenim? Vale? Doncs, a veure, podríem també liquidar el contracte menor venint per aquí, per les pagues pendents de liquidació, buscant els menors o no buscant cap i entrant dintre del menor. Vale? Podríem fer-ho, però no tindria gaire sentit perquè és més difícil, demana més coses. D'acord? Lo qual, no tindria sentit venir a liquidar un menor per aquest apartat. Vale? Tenim un apartat propi pels menors, que és aquest que està aquí a sota de liquidació, que és liquidació massiva de contractes menors. Si entrem aquí, vale? Veiem que tenim un cercador, vale? On ens dona, doncs, és molt semblant al que hem vist abans a la cerca de les pròrrogues pendents de liquidació. Vale? És, doncs, bàsicament, per la nostra entitat, vale? Hem de buscar contractes d'algun any en concret o de qualsevol any, vale? Que a dia d'avui estiguin pendents de liquidar, en aquest cas només menors. Si fem la cerca,
Vale, doncs sortien tots els contractes, jo no he posat cap any aquí ara, però de qualsevol any, menors que estiguin pendents de liquidar. Aquí tenim doncs, quin contracte és, quin codi té, el tipus de contracte, quan el vau enviar, la data fi. I teniu dos columnes extres, vale, que són la data de liquidació i l'import de liquidació. Vale? Com veieu, aquests dos camps, vale, podem clicar a sobre, d'acord? I canviar tant l'import com la data. Per tant, en tots aquests contractes menors, el sistema per defecte ens ofereix una data de liquidació, que és la mateixa de la data fi informada en aquell contracte en el seu moment, i un import de liquidació, que és el mateix que es va informar en aquell contracte com a import adjudicat del contracte. Vale? Si per aquests contractes que ens surten en aquesta pantalla, vale? Aquí, per exemple, tenim molts, vale? tenim 8 pantalles. Vale? Això va pantalla per pantalla. Si en aquesta pantalla les dades ens són correctes, tant de data com d'import ens semblen totes correctes, doncs marcaríem aquí dalt tots els contractes, vale? Clicaríem liquidar seleccionats i liquidaríem de cop tota aquesta pantalla. En el cas que hi hagi algun que no volem liquidar, doncs desmarcaríem el que no volem liquidar perquè només marcar els que volem liquidar i liquidaríem. D'acord? També podem fer, en comptes de marcar-los tots, marcar directament només els que volguéssim liquidar nosaltres. Vale? En el cas de que alguna d'aquestes dades no sigui la correcta, que realment la data de liquidació no sigui quan acaba el contracte o que l'import de liquidació d'aquell menor no fos major o menor de l'import adjudicat, podem directament en cada camp, vale, podem entrar a canviar les dades per posar tant les dates com els imports correctes, vale, directament a cada camp. No cal clicar res més. Estem entrant i anem clicant les dades, vale, per corregir-les. I un cop les dades són correctes, doncs sí, el marquem i li quedem els seleccionats. D'acord? Veurem que aquí ens surten alguns avisos, vale, que fan referència també en aquest avís en groc que tenim aquí en aquest apartat, i que bàsicament ens diu que, tot i que siguin menors, vale, no es poden liquidar de forma massiva, per aquesta pantalla de liquidació massiva, aquells contractes que ens obliga el sistema a adjuntar a l'informe d'avaluació, perquè aquí, en aquesta liquidació massiva, no tenim opció d'adjuntar documents. D'acord? Con lo qual, aquests contractes menors que estiguin en una d'aquestes circumstàncies que ens obliga a fer la liquidació a junta document, sobretot en el cas d'estudis i dictàmens, perquè menys de més de 50.000 euros, en principi, hauríem de trobar-nos pocs, sobretot això, estudis i dictàmens, no es podrien liquidar per aquí. Vale? Ja, si ho intentem, ja veieu que el sistema no ens deixa. Vale? Les altres sí que te'ls liquida, però aquest et surt un avís dient que aquest l'has d'anar a liquidar per l'altra banda perquè has d'adjuntar a l'informe. D'acord? Però la resta de menors els podem liquidar per aquí directament. Vale. Tema menors. Primer tema liquidacions. Vale? Tant menors com no menors. Algun dubte o tanquem el tema liquidacions? Pregunten si les liquidacions que fan pel GEC, que fer-les a l'RPC o ja no cal. A veure, en principi, igual que els contractes, les liquidacions de GEC a RPC han de passar directament. Vale? Sí que sé que va haver durant un temps problemes amb aquelles liquidacions que requerien de l'informe, del formulari d'avaluació de contracte, vale? Perquè aquest formulari no estava passant a les liquidacions des del GEC. Vale? Diria també que això està solucionat. Vale? Diria que ara mateix estan passant, vale? Però en tot cas comprova. Mira, a veure si les liquidacions que tens fetes al GEC et surten en l'RPC, aquests contractes com a pendents de liquidar,
Però jo diria que sí, diria que ara mateix està funcionant perfectament ja. El tema inclús és que cal el formulari d'avaluació també estan passant directament des del xec sense problemes. I després pregunten en el llistat que has mostrat dels menors pendents de liquidació si apareixen també els menors de 3.000 euros. O si en aquest cas com, no apareixen com que ja s'autoliquiden. Depèn, perquè aquí lo que mana no és l'import del menor, vale, sinó com s'ha informat aquell menor. Vale? Si un menor, encara que sigui de menys de 3.000 euros, tu l'has informat com, no com a menor reduït, vale? Tot i que podries informar com a menor reduït, però no l'has informat com a menor reduït, sinó que l'has informat per l'altra pantalla, vale? Sí que sortirà com per pendent de liquidar. Vale? Perquè aquí el que determina que surti que s'autoliquidi o no, no és l'import, sinó de quina forma s'ha informat aquell contracte menor. Si s'ha informat per la pantalla del menor o per la pantalla del menor reduït. Vale? Pantalla o plantilla d'Excel. Vale? Per tant, no, podria ser que, tot i ser de més de 3.000 euros, sí que et surti si no l'has informat com a menor reduït. Vale. Més dubtes? No? Sí? No. Si tots els demanen si tots els menors que s'introdueixen al GEC s'han de liquidar. Sí, però en principi, per anar bé, s'han de liquidar pel GEC. Sí, el que és bé la pregunta dels reduïts. És que des del GEC, o sigui, les dades que venen del GEC, independentment del seu import, no arriben com a reduïts o no reduïts. O sigui, ja s'informen al GEC, tant el contracte com la seva liquidació o les proves, el que sigui, i passen a RPC a complets. El tema dels menors reduïts només és en els casos dels contractes que s'informen directament a RPC. ¿Vale? No els que venen pel GEC, sinó si tu directament a RPC informes el contracte. Llavors sí que tens l'opció en aquells de més de 3.000 euros informar-los com a reduïts. Però el que ve del GEC en cap cas passa com a contracte reduït. Perquè en el GEC ja tenim les dades que volem i ja estem informades, amb la qual automàticament ja ens passen les dades. Amb la qual no hem de fer un apartat amb menys dades per facilitar que la gent piqui menys en contractes de petits imports. Més coses, més dubtes. Documents... Sí, l'he vist perquè tinc el xubert. No cal. En el cas de menors, des del TEC és igual. O sigui, els documents que s'exigeixen en el cas de menors, a RPC, no cal cap document, a no ser que sigui la liquidació d'un menor que sigui estudi o menor que sigui una excepció d'aquestes que superi el llindar. Llavors, en la liquidació sí que et demanarà l'informe d'avaluació perquè supera els 50.000 euros, o si és un estudi. Però com a documents contractuals, contracte i plecs, RPC només se'ls exigeix per fer la tramesa en el cas de que els contractes superin llindars de sindicatura de comptes, que són 150.000 euros, 450.000 euros i 600.000 euros. Per tant, en cap cas un contracte menor superarà aquests imports. Bueno, si es supera aquests imports un contracte menor, llavors sí, t'obligarà a ajuntar els documents, però no perquè sigui menor, sinó perquè supera els llindars de sindicatura de comptes. Ja aprofito que la mateixa persona havia fet un parell de preguntes que les estava deixant, però bueno, com està també relacionat amb el tema de menors i del TEC, ja que parlem, preguntava si informar els contractes menors des del TEC, si era millor fer-ho quan l'expedient ja està tancat i ja tenen tota la documentació. Bueno, en el TEC s'ha d'informar els contractes conforme es van tramitant. Si tu obres inicis l'expedient, doncs s'ha d'informar aquest inici d'expedient, tu adjudiques, s'ha d'informar l'adjudicació, tu formalitzes, s'ha d'informar la formalització i llavors un cop formalitzat s'envia el contracte a RPC i llavors a posteriori tu ja quan liquides en el TEC i envies la liquidació en el TEC. En teoria el TEC, tampoc jo no és el meu àmbit, el TEC, no és el meu aplicatiu, no el controlo tant, no el porto jo, però el TEC ve a ser com un mini-GEC, o sigui, ve a ser un gestor contractual on s'ha d'anar informant les dades dels contractes conforme es va tramitant aquell expedient. O sigui, no, yeah. és,
no és una eina on tu hagis d'entrar a informar l'últim dia els contactes per passar-los a RPC, sinó que estan informant paulatinament les dades conforme es va tramitant aquell expedient. I diferenciar, entenc, entre el que és l'enviament de l'adjudicació, que ho enviarà quan ho informin, i posteriorment l'enviament de la liquidació quan la informin en l'eina corresponent. Clar, tu quan tinguis en el TEC el contracte, doncs informat el contracte i la seva adjudicació i formalització, ho enviaràs a RPC i a posteriori, un cop liquidis aquell contracte en el TEC, enviaràs la liquidació a l'RPC. Sí. En el GEC és automàtic, em sembla. Els menors passen automàticament, hi ha un botó directe d'enviament i liquidació, sí, s'ha de liquidar i enviar a l'RPC, la liquidació. Sí, sí, però no. No és millor esperar-se, s'ha d'anar fent conforme es tramita els diferents expedients. Acaba d'entrar una pregunta en relació a l'informe d'avaluació. Pregunten que per un contracte que no sigui menor, si no supera els 50.000 euros sumant els dos lots, si cal l'informe. No cal. O sigui, el límit que estableix el programa perquè t'obligui a adjuntar l'informe és més de 50.000 euros o estudi i dictamen. Per tant, si no, encara que no sigui menor, si és de menys de 50.000 euros, no t'obliga a adjuntar el formulari. El límit no és que no és el procediment, o sigui, no és que sigui menor o menor, sinó és l'import, 50.000 euros, o estudi i dictamen. El que normalment els menors no superen aquest import i els altres potser sí, potser no. Però el límit són els 50.000 euros, o que sigui estudi. Vale, anem a fer 5 cèntims de la càrrega de contractes menors amb Excel, d'acord? Tenim aquest apartat de càrrega de contractes menors, on tenim, primer de tot, un Excel amb unes instruccions. Vale? Això és aconsellable, vale? Abans de començar a descarregar-vos plantilles i emplenar-les, si voleu fer la càrrega, obrir les instruccions i fer-vos un cop d'ull. D'acord? Aquí us indicarà, doncs, els camps que hi ha en cada plantilla, més o menys el que faré jo ara, però així ho teniu a un lloc on podeu consultar-ho si teniu algun dubte. ¿Vale? Quins camps hi ha a cada plantilla, com s'ha d'emplenar cada camp, si són o no obligatoris tots els camps i com espera el sistema trobar-se a la plantilla. ¿Vale? Con lo cual, abans de començar, és recomanable obrir-vos les instruccions i fer-los un cop d'ull. Què en trobem aquí? Doncs, primer de tot, passo descarregar la plantilla. Vale? Tenim aquí l'organisme contractant, ens sortirà el nostre organisme, jo com tinc diversos, doncs en surten molts, trio un qualsevol, i tenim aquí dos botons per descarregar-nos les dues plantilles que tenim. Tenim una plantilla per menors reduïts, vale? Més petiteta, amb menys dades, bàsicament les mateixes dades que hem vist abans a la pantalla, però amb un Excel, i una plantilla per a menors de més de 3.000 euros, per tant, menors normals no reduïts. Vale? Veureu que també podríeu descarregar-vos la plantilla per aquí sota, per aquests dos links. Vale? No us ho aconsello. D'acord? Aquests dos links, la plantilla surt en blanc. Vale? Només són les capçaleres. Està pensat per si algú té un programa propi on teniu les vostres dades, si us genera un Excel, per poder completar les plantilles amb les vostres dades. Vale? Però si les empleneu vosaltres a mà, diguem, és molt millor anar per aquí, ¿vale? Perquè ja teniu emplenat el camp que fa referència al vostre organisme i perquè tots els camps que són de tria, d'opcions, tenim uns desplegables en les opcions que podeu triar amb els formats correctes, amb les codificacions correctes i donarà menys problemes. D'acord? Per la qual cosa, en principi, trieu aquestes dues plantilles. ¿Vale? Jo obriré les dues i farem una mica de repàs del que podem trobar. Vale, aquesta és la que no volia obrir. Volia obrir primer la reduït, que és més curteta. Vale, primer de tot, la reduït, vale, que com el seu nom indica, és més curteta. Bàsicament són els camps que hem vist abans a per pantalla, però amb un Excel. Vale? Primer de tot, organisme, que com ja us he dit, si trieu per botó ja està omplert amb el vostre codi d'organisme, vale? el nom de la vostra entitat. Vale? És important. Això pot donar problemes si, per exemple, intentem carregar una plantilla sense això. Vale?
no podrem carregar-la, ens donarà un error a la càrrega, ni tan sols quedarà registrada aquella càrrega, ni tindrem informe d'errors ni res. Intentarem fer-ho i sortirà ja un avís en vermell a dalt dient que no es torna aquella plantilla. ¿Vale? És obligatori. Ha d'estar ben emplenat això. ¿Vale? El codi ha de ser el correcte, el vostre codi d'organisme de l'RPC. ¿Vale? No pot ser qualsevol codi, no pot estar sense codi. Per tant, és millor utilitzar les plantilles dels botons perquè ja estarà això correctament informat. ¿Vale? També és important, totes les files de contractes han de tenir això emplenat. ¿Vale? No pot ser que alguna fila tingui això en blanc. I tampoc es poden intentar carregar plantilles en més d'un organisme. ¿Vale? Encara que en el vostre cas de l'àmbit Generalitat no és gaire comú, ¿vale? Però en el cas de que tingueu associats més d'un organisme, no podeu fer la càrrega en una mateixa plantilla de contractes de dos organismes diferents. ¿Vale? Ha de ser sempre en una plantilla tots en el mateix organisme. Grup de contracte, no té més, públic o privat, ja ho hem vist abans. ¿Vale? És anar triant quin és en cada cas. Tipus de contracte, obra, servei, subministraments. ¿Vale? Tampoc, cap dubte. Any d'execució, ja ho hem vist abans, l'any d'inici d'execució del contracte. És un camp obert on s'ha de ficar l'any. ¿Vale? Cap problema. Codi expedient és un camp obert, també on posareu el vostre codi expedient del contracte. ¿Vale? Aquí l'única cosa que puc dir és obligatori, òbviament, ¿vale? Perquè és com identificar i RPC el contracte, ha de ser únic. ¿Vale? No es poden duplicar codis expedient. ¿Vale? A RPC no et deixa gravar dos contractes al mateix any amb el mateix codi. Per tant, no podeu tenir codis duplicats. ¿Vale? Ni a la plantilla ni de contractes ja gravats a RPC per mateix any i pel vostre organisme. Descripció, doncs la descripció del contracte. I aquí, això, ¿vale? Aquí tenim segurament la part que en els menors reduïts dona més problemes, que són les dades de l'adjudicatari. ¿Vale? El NIF, en principi, no hauria de ser un problema, el NIF de l'adjudicatari, sense anonimitzar, ¿vale? Recordeu, el NIF no es fa públic, amb la qual podeu posar sense cap problema, encara que sigui de persona física. Sense guions, sense espais, sense barres, ¿vale? Els números i la lletra, tot seguit. ¿Vale? Si és estranger, no és problema. ¿Vale? Si aquí en l'adjudicatari país es posa Espanya, sí que el sistema verificarà que això tingui format de NIF correcte. ¿Vale? Si es posa qualsevol altre país, ¿vale? Aquí ho agafarà tot. ¿Vale? Menys si poseu guions, punts, coses rares. ¿Vale? Però números i lletres ho agafarà tot. Tornem a Espanya. ¿Vale? Con el qual el NIF, el nom, no hi ha problema, el nom de l'adjudicatari. Aquí tampoc no hauria d'haver cap problema. País, us ho he dit, ¿vale? Espanya o el país que sigui. ¿Vale? En el cas que sigui un país estranger, tenim també aquí a província l'opció província estrangera. ¿Vale? I en el cas del municipi, que no és un desplegable, s'ha de posar el codi municipi. El codi municipi per empreses estrangeres sempre serà 5 nous. ¿Vale? Això també ho teniu a les instruccions ja especificat. ¿Vale? Seran 5 nous. En el cas de que sigui una empresa d'aquí, doncs posaríem la província, doncs, la que toqui. Tenim aquí un desplegable en totes les províncies. ¿Vale? No té més misteri. I el codi del municipi. ¿Vale? Aquí sí. ¿Vale? Segurament problema top one de les càrregues de contracte, sobretot en el tema dels menors reduïts, perquè tampoc hi ha molta més cosa, ¿vale? On pugueu equivocar-vos. No s'ha de posar el codi postal. ¿Vale? No s'ha de posar el codi postal del municipi. El codi municipi correcte és el codi INE. ¿Vale? Si no el sabeu, el codi INE, a les instruccions teniu una pestanya que es diu municipi on teniu tots els codis INE. ¿Vale? Però en cap cas s'ha de posar el codi postal. Sempre codi INE. Llavors em dirà algú, segurament, ja m'ho pregunto jo, no cal que m'ho pregunteu vosaltres. Jo he fet alguna vegada una càrrega, ho he intentat, sempre he posat el codi postal en tots els contractes, en tots els adjudicataris, el codi postal del municipi de l'adjudicatari, i en alguns contractes em dona error i en altres no. D'acord? Per què és això? Això és perquè quan carreguem un contracte aquí a la plantilla,
D'acord? Funciona més o menys com quan fem un contracte per la web, vale? Per la pantalla. El sistema valida aquest NIF que li hem dit a l'adjudicatari, vale? I si ja el tenim gravat a la base de dades, aquell NIF, la resta de dades, vale? No les està agafant. Agafa les nostres, vale? Agafa les dades que consten a la nostra base de dades per guardar el contracte a l'ERPC. Con lo qual, si heu posat aquí un codi postal, li dona igual perquè no l'està mirant. En canvi, si quan mira aquest NIF al sistema, aquest NIF no el tenim, com que l'ha de donar d'alta a la base de dades, llavors sí que grava el nom, país, província i municipi. I llavors sí que consulta i si veu que aquest codi municipi no és un codi INE, no és correcte, donarà error en el codi municipi. Llavors, per això, de vegades dona error i de vegades no. Vale? La adjudicació, doncs la que sigui, import adjudicat i tipus d'IVA. D'acord? En el cas dels menors reduïts, vale? No hi ha més problema perquè són quatre dades. Vale? Anem a mirar la plantilla dels altres, dels menors que són de més de 3.000 euros. Al principi el mateix. Vale? Codi organisme, tot igual. El grup, tipus de contracte, any, codi expedient, descripció, vale? Tot igual fins aquí. Tramitació, doncs ja ho hem vist abans, la que sigui, ordinari, urgent, emergència. Vale? Si s'ha anticipat o no, els imports. Què hi ha d'aquí que sigui interessant i pugui donar-nos problemes? Aquests dos camps donen bastants problemes, vale? Con lo qual, atentos. No és complicat, vale? Però s'ha de tenir clar. Tenim un camp, tipus de subministrament, que com el seu nom indica, ens fa triar entre diferents tipus de subministraments. Vale? Aquest camp és obligatori en el cas de contractes que siguin, com diu el seu nom, subministraments. Si el contracte no és un subministrament, aquest camp no s'ha d'informar, ha d'estar en blanc. Con lo qual, si informem un subministrament, haurà d'estar emplenat. Si informem un altre contracte que no sigui subministrament, aquest camp no pot estar emplenat o donarà error, ha d'estar en blanc. Al del costat, igual però amb serveis. Vale? Modalitat de determinació de preus, determina doncs, com es determina el preu d'aquell servei. Igual, és obligatori per serveis, per tant, si és un servei, ara està informat, i només en serveis, con lo qual, si no és un servei, ara està en blanc. Vale? Sembla molt fàcil, a les instruccions ho posa molt clar, però dona més problemes dels que us podríeu pensar. El tema de l'adjudicatari funciona exactament igual que amb els reduïts. Vale? Con lo qual, l'única cosa que hem de tenir en compte és no posar guions ni espais raros en el NIF, i en el municipi posar el codi INE, vale? El CPV. Amb el CPV també dona molts problemes, compta amb el CPV. Amb el CPV, vigileu de no deixar espais en blanc. Vale? Trobo molts errors que el problema és que posen el CPV, vale? Que sigui, m'ho invento, i el graven en un espai en blanc a darrere. Vale? I llavors, això luego, quan el sistema ho revisa, vale? No detecta com a incorrecte. Vale? Vigileu que no quedi cap espai en blanc, ni a darrere ni a davant. Els de davant es veuen més, però els de darrere no. Vigileu. Vale? I vigileu també que informeu el codi CPV complet, vale? Amb el guionet i l'últim número. Que també m'he trobat bastants, que el problema és que l'informen només a mitges. Les dates. Bueno, adjudicació, formalització, vale? No té més misteri. Vale? Lo mateix que hem comentat pels contractes que informem per pantalla. Vale? Què és el millor? Data inici i triar. O data fi o terminis. Vale? Una de les dues. I que l'altra, quan gravem, el completi el sistema. Vale? Perquè si no, quan gravi, validarà que el termini concordi amb la tècnica de fi. I si no calcula que és exacte fins al mateix dia, donarà error. Con la qual si no volem carregar comptant dies o una cosa o l'altra. Vale? Si triem posar data fi d'execució, els terminis en blanc. No zeros. Vale? Si fiquem un zero, estem dient que el termini és zero i no quadrarà amb la data fi prevista. En blanc. Vale? Els imports adjudicats, vale? El tipus d'IVA, doncs el que sigui, tot això el mateix. Liquidació, el que és comentat. Vale? Al final, en aquestes plantilles de contracte menor, vale? Tenim l'opció de si ja quan carreguem aquell contracte menor coneixem les dades de la liquidació, podem informar-les en aquell moment. Vale? Data de liquidació, import de liquidació. Són optatius, no s'han d'informar obligatòriament. Vale? Con lo qual, per cada contracte, per cada fila, tu pots informar-los o no, segons si tens aquella data o no tens aquella data per aquell contracte.
¿vale? Però el que sí que és obligatori és, si informem un dels dos, per exemple la data, el sistema ens demanarà l'altre, ¿vale? O els dos o cap, ¿vale? Però podem informar només un dels dos. ¿Vale? I bàsicament això és la plantilla dels contractes no menors. Un cop informada la plantilla sencera, un cop completada la plantilla, què hem de fer? Carregar-la. ¿Vale? Pas 2, dintre del mateix apartat, càrrega de contractes menors. Indicaríem quin tipus de plantilla volem carregar, si de menor o menor reduït. Buscaríem, posant el botó aquest, al nostre ordinador on tenim la plantilla. ¿Vale? I tenim aquí aquest check per fer la càrrega amb o sense tramesa a la junta consultiva. ¿Vale? Aquest botó, en principi, l'únic que fa és que si marquem el check de càrrega amb tramesa, aquells contractes que es carreguen correctament, ¿vale? Que quan fem la càrrega donen com a correcte, no es graven en estat organisme contractant, ¿vale? Sinó que ja fa els dos passos. El grava i fa la tramesa, con lo qual es grava en estat junta consultiva directament. ¿Vale? S'estalvien fer la tramesa. Si desmarquem, es gravaran en estat organisme contractant, con lo qual a posteriori haurem d'anar a tramesa, marcar-los i enviar-los. ¿Vale? Llavors veurem que això té alguna altra utilització on ens pot ser interessant per algun cas. ¿Vale? Un cop feta la càrrega de la plantilla, què pot passar? Bueno, aquí no tinc cap, perquè estic a pre. ¿Vale? Aniré un momentet a pro per mirar l'històric de càrregues. ¿Vale? Aprofito, Max, que han consultat el tema de l'IVA. Si cal posar només un percentatge o que si hi ha diversos tipus d'IVA. Vale, si hi ha diversos tipus d'IVA. Si és un menor de menys de 3.000 euros, o sigui, reduït, no hi ha cap opció per indicar l'IVA variable. ¿Vale? Con lo qual, doncs, poseu-me el tipus d'IVA un només, el que apliqui a més part del contracte, i ja està. En l'altra plantilla, en els dels menors no reduïts, de més de 3.000 euros, sí que hi ha opció. ¿Vale? En comptes de posar l'IVA, si poseu els imports amb i sense IVA i deixeu l'IVA en blanc, llavors carregarà el contracte indicant això, l'import amb i sense IVA, i no caldrà que poseu el tipus d'IVA. I després també han preguntat, en cas de contractes menors que no formalitzen, sí. Quina data de formalització posem? La que tingueu. Si teniu només la factura, la data de factura per tot. Si teniu només adjudicació, la data d'adjudicació. En el cas dels menors, si no feu formalització, o en el cas d'aquells que inclús no fan ni contracte, que directament és una factura que teniu, les dates que tingueu. Si només data de factura, data de factura. I aprofito que ja t'he interromput, que hi havia una persona que preguntava que quan han de fer això de la càrrega de contractes. Quan ha de fer la càrrega de contractes? Bona pregunta. A veure, és com tot, ¿vale? com tot amb la resta de contractes. ¿Vale? La llei estableix que el termini per informar el registre públic de contractes és d'un mes des del que s'adjudica el contracte. ¿Vale? Bueno, qual, en principi, en els contractes menors és el mateix. Un mes des que s'adjudicava el contracte. A la pràctica, i més amb els contractes menors, què ens interessa? Doncs tenir-ho tot quan tanquem les dades. O sigui, ara, quan ja heu rebut l'avís de que tanquem el dia 28, el 28 de febrer, ha d'estar tot el 2021 informat, doncs ens interessa tenir tot el 2021 informat. Qual és la data límit on tots els contractes han d'estar informats. Quan heu de fer la càrrega? Idealment, doncs, un mes després, com a molt, d'haver adjudicat aquell contracte, igual que informeu els contractes. Al final, què ens interessa? Doncs que el 28 de febrer tenir-ho tot. Entre aquests dos punts, doncs, com vulgueu. Podeu fer una càrrega mensual dels menors que tingueu, una càrrega trimestral, com millor vosaltres podeu organitzar-vos. ¿Vale? De cara a nosaltres, contra més actualitzada estigui la informació que anem tenint, millor. Con lo qual, si la càrrega la podeu fer, us va bé fer-la mensual, millor que trimestral, per nosaltres perfecte. Si la trimestral millor que semestral, perfecte. Si només la vostra entitat
el volum de feina que tenia habitualment només és viable fer-la a final d'any un sol cop, doncs un sol cop. Això, com vosaltres, us ho pugueu manegar. Vale? Molt bé. Hem carregat la plantilla, d'acord? Un cop feta la càrrega de la plantilla, aquí en l'històric de càrregues, ens sortirà, vale? Ens sortirà doncs, com ha anat aquella càrrega. Tindrem quan l'hem feta, vale? Tindrem el nostre organisme, en aquest cas vosaltres només tindreu un. Tindreu el tipus de càrrega, si la càrrega que heu fet era reduïda o de menors no reduïts. Tindreu doncs, el document de la càrrega, vale? El nom del document de la càrrega. Si s'ha finalitzat o està pendent, vale? Si són càrregues de moltes files, vale? A partir de 500, crec que és, 500 files o 200. Això posa les instruccions. Diria que són 200 files és el moment. I si a partir de 200 ho fa per la nit, fins a 200 és el moment, a partir de 200, doncs mira, aquí ho tenim. Aprofito que havien demanat on estaven les instruccions, que l'he contestat a través de les preguntes, però aquí, bueno, així... Aquí a dalt ho posa. Dintre de l'apartat de càrrega de contractes, aquí a dalt teniu instruccions per la càrrega. Obriu l'Excel i ja les teniu aquí. Vale? Sí, ves? 200 files és el moment, a partir de 200 s'ho farà durant la nit i tindré el dia següent, i 5.000 és el número de files màxim que permet el sistema. Més de 5.000 files doncs, donarà error a la càrrega. El qual tindreu aquí, doncs, si la càrrega finalitza, tot està pendent. I aquí tindreu doncs, com ha anat la càrrega, si ha sigut correcta o ha sigut amb errors. ¿Vale? Si ha sigut correcta, doncs, tindreu un informe de resultat. ¿Vale? No tindreu cap informe d'errors, perquè no hi ha hagut errors. Un informe de resultat, que si l'obriu, ¿vale? Que tindreu... ¿Vale? És la mateixa plantilla que heu carregat, ¿vale? Tal qual, amb una columna al final amb el número de registre d'aquell contracte. Vale? Que us indicarà que aquell contracte doncs, ja està donat al sistema. Si la càrrega ha sigut amb errors, hi ha dues possibilitats. Vale? Que sigui com aquesta d'aquí, que només té informe d'errors, vale? I no té informe de resultat. Això vol dir que tots els contractes de la plantilla estan malament. ¿Vale? Cap s'ha pogut carregar correctament. Llavors, si obriu un informe d'errors, tindreu doncs, cada contracte amb el seu codi expedient, ¿vale? I l'error que dona cada contracte. D'acord? Per tant, cal corregir aquest error que us diu i tornar a carregar el contracte corregit. ¿Vale? Què passa amb aquest tipus de plantilles, de càrregues? ¿Vale? Quan tenim errors, vale? Però tenim informe de resultat i informe d'errors. Això vol dir que aquesta plantilla s'ha carregat i alguns contractes de la plantilla s'han carregat bé i altres donen error. Vale? Per tant, en aquesta plantilla que tindrem en l'informe d'errors els contractes de la plantilla que s'han carregat malament, que donen un error, indicant-nos doncs, quin contracte és i quin error dona. I en l'informe de resultat tindrem la nostra plantilla, vale? I tindrem, doncs, igual que abans, una última columna que ens indicarà quins dels contractes d'aquesta plantilla s'han pogut carregar dintre de l'RPC. Vale? En aquest cas, per exemple, doncs, els que no tenen identificador és que tenen algun error, els que tenen identificador són els contractes que estan ben carregats al registre. D'acord? Què hem de fer en aquests casos? Vale? En aquests casos, vale? Si fem la càrrega normal, marcant el flag de tramès a la junta consultiva, si corregim els errors i tornem a carregar la plantilla sencera, veurem que els que estaven malament ara ens diu que estan bé, però aquells que aquí ens sortia que estaven ben carregats, ara ens donarà aquí un error que dirà que no es poden carregar contractes ja tramesos a la junta consultiva. Vale?
Per què? Doncs perquè com aquests contractes estaven bé, s'han carregat i s'han tramès, estan, no estan en negociació contractant, sinó estan en junta consultiva i no us podeu modificar, llavors al intentar tornar-los a carregar una altra vegada, us diu que no podeu. Vale? Això és un error a la càrrega, sí, però no és un error en el contracte, vale? Perquè ens està dient que aquest contracte ja el teniu carregat correctament a la càrrega anterior. Vale? Con la qual cosa, si només teniu aquest error, sí que teniu errors a la càrrega, però el que ens interessa, que són els contractes, t'està dient que ja estan carregats, ja estan bé. De totes formes, què podem fer per evitar aquest error? Vale, podem fer dues coses. Una, el més fàcil, que és quan corregim els errors d'una plantilla, al tornar a carregar la plantilla, només carreguem els errors corregits. Aquells contractes que ja estan ben corregits, els eliminem de la plantilla i no els tornem a carregar. Vale? Llavors, sí, només tindrem carregada, carregarem només els corregits i ja dirà que és correcte. Vale? I no es donarà aquest error. Vale? Què passa si no ens agrada això de tenir les dues plantilles amb uns contractes amb un amb tots i altres amb errors i l'altre només amb els corregits separats? I volem tenir-ho tot junt, vale? en una sola plantilla. Què hem de fer? En aquest cas, el que hauríem de fer és desmarcar l'indicador de càrrega amb tramesa. Vale? Al desmarcar aquest indicador, nosaltres podem anar carregant la plantilla tantes vegades com vulguem, vale? Anar corregint els errors a la mateixa plantilla que ens vagi donant fins que tots els errors ja surtin corregits i el resultat de la plantilla sigui correcte. Vale? Llavors, això sí, recordeu que aquests contractes no estan tramesos. Vale? Podeu fer de nou dues coses. O anar a tramesa, vale? I trametre aquests contractes pendents de trametre. Si són pocs, la plantilla són pocs, és viable, ho podeu fer. O, en el cas que la plantilla sigui molt gran, vale? Sigui de molts contractes, el que hauríeu de fer és tornar a carregar una altra vegada més la plantilla, aquest cop marcant l'indicador de carregar amb tramesa la junta. Vale? Llavors sí, sortirà, com ja era correcte, ja ho sabíem, com a càrrega correcta, i els contractes estaran tramesos. D'acord? Vale. Abans d'acabar i passar a les preguntes, algun dubte de la càrrega de contractes menors? Algun dubte concret de les plantilles? Bueno, és un dubte, però del GEC. Bueno, que pregunten si poden carregar, si el GEC també es poden carregar de forma massiva amb Excel als menors, però... No es pot. El GEC és el GEC. Si tens GEC, vas per GEC i tens els contractes en el GEC. No, la càrrega massiva és només per entitats que no tenen ni GEC ni cap altra integració pròpia. Perquè, clar, en teoria, vosaltres ja envien els contractes directament des del GEC a RPC. S'entén que no teniu el problema aquest d'anar informant un a un els contractes en el registre. Per tant, no. La càrrega és només pels usuaris que no tenen GEC. I en principi ja està. Vale, no hi ha més preguntes? Segur? Vale. Abans de deixar-vos lliures, vale, recordar-vos, vale, coses que vull que tingueu clares, sobretot aquest últim mes, vale, abans del 28. Vale? Reviseu, vale, que no us quedin contractes ni retornats ni en estat organitzat contractant. Vale? Per tant, per comprovar les dues coses, vale, el millor, correcció de dades, vale, correcció de dades, i un cop aquí, doncs, filtreu. En aquest cas, que no tingueu retornats, doncs aquí ha estat el contracte retornat, vale? I mirar que no tingui cap. Vale, mirar que no em quedi cap contracte en estat contracte retornat. Si em queda algun, vale, cliquem dintre dels contractes que estiguin retornats per veure què els hi passa, vale? Dintre del número de registre, vale? Recordeu, la fitxa no. Dintre del número de registre, vale? Dades retornades, i aquí veurem doncs, per què està retornat i què és el que està retornat en concret. Aquí a sobre ens dirà si és el contracte,
o el lot, que és el mateix perquè van junts, si és la liquidació, si és una modificació, vale? I ens dirà quin és el motiu de per què està retornat i què és el que teniu que fer. Vale? Que no quedi res, han estat contracte retornat. Vale? I organitza el contractant el mateix. Vale? Entrem, filtrem, ha estat el contracte, organitza el contractant. No us refieu, vale? Torno a insistir, ja sé que ho he dit diverses vegades i que soc molt passat, no us refieu de que si aneu a tramesa no surti res, vale? Perquè podeu tenir contractes que no surten a tramesa, però que encara estan en aquest estat d'organització contractant, vale? I no surten a tramesa perquè el sistema no els dona com a complerts, vale? I per tant no deixa fer la tramesa directament, amb la qual cosa aneu a correcció de dades i mireu que per 2021 com a mínim no hi ha que hagi cap contracte, vale? Que estigui en aquest estat d'organització contractant. I si els teniu, no és el mateix. No entrem a la fitxa que no ens deixa fer res, sinó número de registre. Vale? Entrem i cliquem. Vale? I llavors, per exemple, aquest. Falten lots per completar el contracte, vale? Perquè no té el lot. Vale? Hauria de tenir dos lots i no té cap lot. Per la qual cosa, en aquest cas, modificar dades per poder entrar entre les dades del contracte i hauríem de clicar el botó afegir lot i anar afegint els lots. Vale? En el cas de que entrem al contracte, vale? Vale, en aquest, per exemple, en aquest falten anualitats. Vale? Doncs aquest contracte no sortirà a tramesa perquè és pluri i li falten anualitats. Què hem de fer? El mateix, entrem entre les dades del contracte. Vale? Si haguéssim de corregir alguna cosa d'aquí a nivell de contracte, ho podríem fer directament. Quan les anualitats pengen a nivell de lot, hem d'entrar dintre del lot. Vale? Doncs tenim aquí, són dos lots, doncs en el primer i després en el segon. Doncs cliquem dintre el número de lot. Vale? Aquest sí que té anualitats, doncs deu ser el lot 2 el que li falten. D'acord? En el lot 2 no té anualitats. Vale? El contracte comença el 21 i acaba el 22, amb el qual hauria de tenir dues anualitats, una pel 21 i una pel 22. Vale? Doncs botó afegir anualitats i afegir les anualitats si gravem. Llavors sí que podrem fer la tramesa del contracte. Vale? I així amb tots. Acordeu, què ens pot passar habitualment que ens trobem contractes que no deixi fer la tramesa del contracte, que faltin lots, d'acord? Que faltin anualitats, que faltin documents en aquells contractes que tinguin lots que superin el llindar de sindicatura de comptes, vale? Recordem, 150.000 serveis, 450.000 subministraments, 600.000 en obres, vale? O que faltin ofertes, vale? Contractes d'obres que no siguin menors, obligatori ofertes i que no tinguin les ofertes. Llavors, en aquests casos, tindrem el contracte, no estarà a tramesa, vale? Però no el tindrem tramès. Vale? No ens el deixa trametre perquè no està complet. Per la qual cosa, està bé, si voleu, una tramesa, que no hi hagi res i el que hi hagi, enviar-ho. Però, a més, aneu a correcció de dades i feu la consulta de que no us quedi cap contracte ni retornat ni en estat organitzat o contractant. Vale? És important això. I si no hi ha més preguntes... Sí, bueno, sí que tenim alguna. Vinga, pregunta. Bueno, aprofitar ara que has dit allò de comprovar que demanaven si quan fan servir, crec que era el GEC, si han d'entrar igualment a RPC per fer aquestes comprovacions. Bueno, era per comentar a tothom, tothom encara tothom. Que facin servir. En un món ideal, vale, si fos perfecte, la gent del GEC i del TEC no hauria d'entrar a RPC per res, a mirar res, vale, perquè se passarien les dades automàticament, tot correcte, hi ha tramesos i sense problema, vale? Però els que quan porteu un temps veureu, no sempre és això, vale? Con lo qual, encara que utilitzeu TEC o GEC, entreu, vale? Ara abans de tancar de fer el tancament, entreu a comprovar que no quedi res pendent de trametre, vale? Aneu a tramesa, veiem que no hi hagi res i aneu a correcció de dades i entreu i filtreu per organització contractant. Vale? Ha estat el contracte, el contractant, que no quedi cap contracte pendent encara. Vale? No hauria de tenir gaires o molts contractes, perquè en principi els contractes del GEC i del TEC ja passen bé, però algun podria ser que trobéssiu, vale? Que els hi falti alguna anualitat o documents o alguna cosa. Podria ser que trobéssiu algun. Per la qual cosa, sí, encara que tingueu GEC o TEC, heu d'entrar. I una pregunta que feien, que tenia aquí. Si els encàrrecs directes que informen al GEC si ja ha passat tota la informació directament al RPC. Els encàrrecs directes... Clar, si es defereix encàrrecs de gestió... No. Sí, els encàrrecs de gestió no passen. Si són de gestió, no. Els encàrrecs de directe, en principi, sí que passen com a contractes menors.
Els de gestió no passen, però els encàrrecs directes sí, sí que passen. Per la qual cosa no cal que els entreu. I una última pregunta. Bueno, si m'he deixat alguna que podeu posar-ho o tornar a fer-la perquè si se m'ha passat. Que demanen si pots tornar a repetir com es carrega en els contractes menors, com es fa la càrrega quan té diversos IVAs. Sí, mira, la càrrega quan té diversos IVAs, en el cas del contracte menor reduït, vale? O sigui, un menor de menys de 3.000 euros, no... Mira, en el cas dels menors reduïts, vale? La plantilla del menor reduït no té cap apartat per informar el tipus, o sigui, només té el tipus d'IVA, vale? Bueno, qual no hi ha alternativa. Si és un menor de 23.000 euros, no podeu informar que hi ha més del tipus d'IVA, con lo qual el que deu fer és doncs, posar l'IVA que apliqui a més part de contracte, vale? L'IVA principal. En l'altre, en els altres contractes, els menors que són de més de 3.000 euros, sí que si poseu vale, dintre de la plantilla veureu que teniu tots els imports vale, amb IVA i sense IVA. Vale? Passat a l'adjudicat. No, aquí. Vale? Sense IVA i amb IVA. Vale? I llavors teniu el tipus d'IVA. Con lo qual, si informeu els imports sense IVA i el tipus d'IVA, podeu carregar la plantilla sense informar els altres camps, vale? Perquè ja ho calcularà el sistema, i a l'inrevés, si no teniu un sol tipus d'IVA, si no teniu més d'un, el que podeu fer és informar l'import amb IVA i sense IVA, i deixar el tipus d'IVA en blanc, vale? I el sistema ja ho carregarà igualment, vale? I no cal que poseu el tipus d'IVA. Doncs en principi no hi hauria cap més pregunta. No? Si algú té alguna pregunta d'última hora que s'hi acudeixi ara a consultar. Què fem si el llistat RPC del GEC surt error a la columna estat de l'RPC? Clar, això més que a mi hauríeu de consultar-ho a la gent del GEC, perquè aquest error surt en el GEC, no en l'RPC. Però, en tot cas, si surt un error en l'error RPC, és que l'enviament d'aquell contracte RPC ha sigut erroni. Per la qual cosa, en principi, hauria de sortir-vos algun tipus de missatge indicant quin problema té el contracte o per què ha donat error. Això seria mirar quins contractes són i posar-vos en contacte amb el CAU del GEC o amb nosaltres i miraríem a veure per què ha donat error. Vale, van apareixent algunes preguntes més. Molt bé. Si tenen contractes a junta consultiva i utilitzen GEC, si ho poden liquidar? Sí, és independent. La liquidació del contracte no afecta l'estat del contracte. Si un contracte, independentment de quin estat es trobi, es pot liquidar. O sigui, dona igual que estigui a junta, validat, retornat o organitza el contractant. Un cop el contracte està en el sistema, es pot liquidar, independentment del seu estat. No hi ha problema. I una pregunta interessant, crec, és si a l'informe d'avaluació cal sumar-hi les pròrrogues, és a dir, si en un contracte que inicialment és de 30.000 i amb la pròrroga suma 60.000, si haurà d'adjuntar aquest informe d'avaluació? És una bona pregunta. Crec que l'adjunti millor. Crec que el sistema no l'obligarà, però que l'adjunti millor. I ja està, en principi, ara sí. Molt bé, doncs gràcies a tothom. Espero que hagueu après una miqueta més com funciona l'RPC. I recordeu, el 28 tanquem, amb la qual cosa envieu tot, informeu tot, reviseu que no us quedi res a contracte retornat ni a res a contractant, d'acord? ¿Vale? Teniu dubtes, problemes, poseu-vos en contacte amb nosaltres, amb la Junta o a la bústia o directament al nostre telèfon i intentem a veure si podem tenir-ho tot pel 28 ja informat i tramès. No sé si hi havia alguna altra pregunta, he vist. Sí, no? Sí. Si un menor reduït, que l'import liquidat no coincideix amb adjudicat, que com la liquidació és automàtica. Clar, la liquidació és automàtica, amb la qual no s'informa. L'ideal seria esperar també a que tinguéssiu la liquidació per informar aquest contracte. Clar, en aquests casos, sí, es pot esperar a informar el contracte, ja tenir la factura i saber quan serà.
si la diferència és poca, tampoc no val la pena fer res. Si fos una diferència molt gran del contracte, es podria arribar a esborrar el contracte de menor reduït i informar-lo com a menor no reduït per poder-ho liquidar. Bueno, si ja el tens informat i la diferència no és molt, deixa-ho, no facis res. Bueno, i una altra, ara, d'última hora. Què passa si no poden liquidar abans del 28? A veure, aquí diferenciem dues coses. Una, no liquido abans del 28 un contracte perquè no l'he liquidat en la vida real abans del 28, con lo qual aquí no hi ha problema, perquè la liquidació no serà ja, no serà 2021, con lo qual no ens interessa per ara, ¿vale? Aquí no hay caso. El caso és que l'he liquidat ja el contracte, però no em de temps a informar la liquidació abans del 28, aquí, home, intentem que ens doni temps. Si no, parlem-ne. Quan arribi el 28, si no tenen temps, doncs ho parlem, a veure si podem allargar una miqueta. Si no, sempre la podem informar a posteriori, d'acord? A l'RPC sempre es poden informar les dades, ¿vale? O sigui, que encara que estigui tancat el 21, es podria informar la liquidació a posteriori. Bueno, doncs ara, si sembla que ja està, vale? Sí. Pues moltes gràcies a tothom i que vagi molt bé el tancament de dades de RPC. Vale? Vinga. Adéu. Bon dia a tothom.